Comencem l'acte de commemoració del 30 aniversari de la Societat Catalana de Comunicació. Molt il·lustre president de l'Institut d'Estudis Catalans, doctors que han sigut presidents de la societat, membres del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, col·legues de l'àmbit de la comunicació, senyores i senyors. Per començar, li vull demanar al nostre president que ens digui unes paraules i després continuaré això. Molt bé, gràcies president, amb molt de gust. Benvinguts a aquesta casa. La Societat Catalana de Comunicació, des de fa pocs anys, les commemoracions dels 20, dels 30, dels 40 anys de societats, d'entitats, proliferen, de manera que no és estrany que aquí també celebrem aquests 30 anys de la societat. 30 anys passen, és un fet absolutament normal, el temps passa, però hi ha moltes maneres d'omplir els 30 anys, de manera que pel que conec de la societat sé que els heu omplert molt activament i això val la pena destacar-ho. L'Institut en té moltes de societats, totes tenen les seves característiques, algunes són més actives, altres menys. Si em permeteu, i encara que sense ofendre les altres societats, la de comunicació és molt important. És molt important perquè la comunicació entre els éssers humans és la clau, és l'origen del llenguatge. Si no hi hagués la necessitat de comunicar-se, el llenguatge no existiria, de manera que seguiríem fent udols o crits o lladrucs, o el que sigui, que feien els nostres avantpassats abans d'assolir un mínim llenguatge i poder comunicar-se pel que fos, per dirigir-se cap a una presa, per compartir el menjar, pel que fos. De manera que això, que és cert, segons ens diuen els experts, els antropòlegs, els arqueòlegs, que va passar fa com a mínim 1 milió d'anys i potser una mica més, no deixa de ser-ho també avui dia. De manera que comunicar-se, fer arribar als altres les opinions, els criteris sobre el que sigui, sobre temes molt variats, doncs em penso que és força important. De manera que, abans deia, les altres societats de la casa, i m'atreviria a dir també les seccions, fan feines importants, però aquestes feines de recerca les comuniquen amb les seves publicacions, les divulguen i les comuniquen amb actes com aquest d'avui, amb jornades, amb congressos, amb el que sigui. De manera que la comunicació és una mica l'altaveu de l'activitat que fa l'Institut o l'entitat que sigui. I en aquest sentit penso que la cosa és important. A més, veig que teniu previst una taula rodona amb una sèrie d'antics presidents, que aprofito per saludar des d'aquí, al mateix temps que el president Berrio, i sabré quan surti d'aquesta mesa amb algun raconet, i si més no la primera o la segona comunicació les podré sentir, perquè després tinc per variar altres coses, algunes de les quals tenen a veure amb comunicació. Avui presentem els mitjans, tenim la roda de premsa, per explicar el que acaba de sortir, el tercer informe sobre el canvi climàtic. I abans de presentar-lo formalment el dilluns a la Generalitat, avui fem la roda de premsa. De manera que, vulguis que no, al matí a primera hora tots mirem o bé els diaris o digitals o en paper, estem pendents de la televisió i de la ràdio, de manera que, vaja, ja ho sabeu, no us haig pas d'explicar, la comunicació ens assetja per tot arreu i és així com ha de ser, perquè som especialment comunicadors, per això és el llenguatge. De manera que felicitats per aquests 30 anys, espero que molts més pugueu seguir, això de 30 en el futur no ho veurem cap de nosaltres, segurament, potser els més joves sí, però molts anys més i que seguiu fent tan bona feina com la que heu fet fins ara, com la que esteu fent actualment. Enhorabona. Bé, doncs celebrem el 30 aniversari. Bé, el 30 aniversari en realitat es va complir a finals de l'any passat, però vaja, això no té més importància. La primera reunió formal d'autoconstitució de la gestora que va crear la Societat Catalana de Comunicació va tenir lloc el 9 d'abril de 1984 i va ser presidida o, com es vulgui, gestionada per en Josep Gifreu. Josep Gifreu, el doctor Josep Gifreu, que avui no pot ser amb nosaltres per problemes personals, està a Amèrica amb la seva família. D'ençà de la seva fundació, la societat, i el 85 es va constituir formalment la societat, el 16 de desembre del 1985. Es va procedir a l'elecció de la primera junta. Doncs bé, d'ençà de la seva fundació, la societat ha realitzat les seves tasques de suport i de promoció de la recerca, presidida pels 6 presidents que avui estan aquí i que homenatjarem. També cal fer esment de la meritòria tasca del doctor Josep Gifreu, que no ha sigut president, però sí que va dirigir la gestió que va constituir aquesta societat. Cal assenyalar que la Societat Catalana de Comunicació, de vegades no es té prou present, com l'Institut, és una societat que el seu àmbit d'actuació són tots els països catalans. De manera que a la Junta actual hi ha un membre de la Junta que és del País Valencià, professor de la Universitat del País Valencià. La societat, a més de promocionar actes de recerca i tal, els publicita. De fet, publiquem una sèrie de revistes. La primera podria ser la revista de comunicació, després de la qual n'han sortit 33 números. Després hi ha la revista de periodística, de la qual n'han sortit 15 números. I bé, aquestes són... Després hi ha algunes altres revistes que no estan actives. Ara voldria fer una breu semblança dels 6 presidents que ha tingut aquesta societat. És molt difícil de fer-la perquè tots ells tenen una llarga carrera acadèmica i investigadora i, per tant, és molt difícil fer una síntesi. Jo faré esment d'algunes de les seves activitats, però serà una cosa parcial i fins a cert punt arbitrària. El primer president formal va ser el doctor Miquel de Moragas i va ser president des del 86 al 87, 1986. El doctor Miquel de Moragas ha estat un dels principals impulsors de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat de Barcelona, que va ser com a facultat la primera. Entre les seves nombroses recerques internacionals que ha dirigit, esmentarem aquí la televisió als Jocs Olímpics i la televisió a les regions petites dels petits països d'Europa, entre les moltes activitats. Em limito a aquestes dues. Després, del 1987 al 90, va ser director el doctor Josep Maria Casasús. També no cal dir que les seves publicacions i direccions d'investigacions són nombroses. Jo només volia dir que va ser un dels membres fundadors de la societat, junt amb el president anterior, el Miquel de Moragas. Va ser introductor entre nosaltres de procediments estructuralistes per a l'estudi de mitjans de comunicació, de manera que és una tasca és una labor important en la recerca, en la lògica de la recerca, i ha estat guardonat amb nombrosos premis. Per exemple, en el camp de l'assaig ha estat guardonat amb els premis de la xarxa Josep Vallverdú i Carla Rahola, entre d'altres, entre molts d'altres. En Jaume Guillamet, del 1991 al 1996, ha estat director de la revista i també de la revista Annals del Periodisme Català. Ha estat director de la revista de comunicació i d'anals del periodisme català. Com a periodista ha estat subdirector de Teleexpress i l'Avui i cap de premsa de l'Ajuntament de Barcelona. Vocal de la Junta Directiva de l'Associació de Premsa de Barcelona i investigador conegut i reconegut investigador sobre la història de la comunicació a Catalunya. Josep Maria Martí, del 1997 al 2005, ha estat director de Ràdio Barcelona i de la SER a Catalunya, membre del Comitè de Ràdio i coordinador de programes per a joves de la Unió Europea de Radiodifusió, secretari general dels Premis Ondes i ha publicat diversos llibres sobre mitjans de comunicació, entre ells la Ràdio Catalunya el 1996. La doctora Maria Corominas va ser presidenta del 2006 al 2009. Va ser sotsdirectora de l'Institut de Comunicació, l'INCOM, de la Universitat Autònoma de Barcelona des del 1999 al 2005. Com a investigadora dirigeix el projecte de recerca de la comunicació local en l'entorn digital i participa en el grup d'estudis internacionals de televisió, que ha estat reconegut per la Generalitat de Catalunya com a grup consolidat de recerca. Això és des del 1997, membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, tampoc he dit que els anteriors, tant en Miquel de Moragas com el Guillamet i altres, són membres de l'Institut d'Estudis. Finalment, Rosa Franquet, directora de la secció de Cultura, ha sigut directora del 2009 al 2015 i és directora de la secció Cultura i Comunicació i Cultura Digital de l'Associació Espanyola d'Investigadors de la Comunicació. Tots ells els oferim com a recordatori una litografia que és de la manera com regressiem a la direcció actual de la Societat Catalana de Comunicació. És un acte formal amb el qual regressiem als antics directors. I per tant em permeto de fer-ho ara ja perquè alguns han de marxar ja. Rosa Franquet. Maria Corominas. No, això és el Gifreu. Aquesta és la seva Ara li podem demanar a Jordi Pericot, que ha vingut aquí, que ens faci 5 cèntims de la litografia. Simplement dic que he dit altres vegades a la universitat que he jugat jo diferents jocs a la vida, no? I he jugat bàsicament 3 jocs a la meva vida. Un d'ells és aquest, l'artístic. He dedicat uns 20 anys a cada un dels jocs, més o menys. Falten 20 anys, però són el primer joc de tots, aquell de la joventut, els primers 20 anys. L'únic avantatge que tenen és que la màquina funciona molt bé, produeix, però no hi ha productes darrere. És una fase, podríem dir que no... És un joc una mica gratuït. Els altres 3, un d'ells és l'artístic, que m'hi vaig dedicar una vintena d'anys en el camp del cinetisme, i em va semblar que seria... Es va semblar a la Junta que seria un detall, un petit record per cada un d'ells. Jo sóc el primer sorprès, perquè aquesta obra, al veure l'ara quan s'ha sortit aquí, jo diria que és una d'aquelles obres que diuen que és de Jordi Pericot, però jo ja la veig com d'una altra persona, perquè ja han passat molts anys, és de l'any 76, i la veig jo com una... Sí, he de creure-us que és meva, però jo mateix ja no me l'hi veig. Després he sigut una altra i una altra, i tots anem canviant. Com diu el Pardal avui, ara estava llegint, que la CUP ha canviat moltíssim en aquest any, no? Jo també he canviat molt en aquests anys i sóc un altre totalment. I m'agrada aquesta situació perquè sí, hi ha moments on les zones del temps, diguem-li, creen entrecreuaments i aquest és un d'ells. És a dir, ara em trobo aquí entrecreuament entre jo, que sóc un altre, són 2 temps que conflueixen, l'any 76 i ara. Això és una situació de diguem-li, d'inestabilitat que m'agrada. Moltíssimes gràcies. Bé, i llavors, molt ràpidament, perquè tenim moltes coses, el matí està molt ple, voldria assenyalar que la comunicació, tal com ens ha comunicat, com ens ha dit el president de l'Institut, la comunicació és fonamental a la societat i actualment estem en una etapa que s'està produint el que jo consideraria que és una nova revolució en la comunicació social i en la comunicació interpersonal. Em sembla que estem vivint una època tan important per als canvis en la comunicació com va ser, per exemple, quan es va inventar la impremta o quan van aparèixer els primers audiovisuals. Per tant, la nostra societat ha de situar-se en aquest nou àmbit i fer-ne referència amb els seus estudis i estimular estudis en aquest sentit. Cosa difícil perquè la societat nostra, a diferència dels altres aspectes, tant la impremta com els audiovisuals, els canvis eren a un ritme determinat. Ara el canvi és frenètic. El que passa avui, d'aquí 2 anys, queda superat per la nova realitat. De manera que això és una dificultat que tenim a l'hora de fer recerca sobre comunicació. Bé, hem d'estimular la nostra societat, i acabo aquí, hem d'estimular la recerca d'aquests grans canvis, com canvia una societat, com estudiar una societat que canvia constantment, com es modifiquen i es modificaran les relacions personals, perquè no només afecta el conjunt de la societat, a la política, etc., a la cultura, sinó a les relacions personals, com funcionen els mecanismes d'establiment de l'opinió pública. L'opinió pública està fent un canvi fonamental, els mecanismes de creació de l'opinió pública està fent un canvi fonamental a la nostra època, un canvi que quan sents els mitjans de comunicació i escoltes els polítics t'adones que no són prou conscients dels mecanismes actuals. Per tant, nosaltres hauríem d'estudiar aquest àmbit amb un cert detall. I bé, com afectaran les noves tecnologies digitals a la política, l'ensenyament, l'art i la cultura en general. Per tant, acabo aquí i desitjo que la nostra societat sigui tan eficaç com ho ha estat durant, a partir del dia d'avui, sigui tan eficaç com ho ha estat els 30 anys anteriors. I res més. Bé, i ara passem sense més a la taula rodona. Bon dia. Permetin que comenci donant les gràcies a la Societat Catalana de Comunicació per convidar-me a moderar aquest debat, i cosa que em fa molta il·lusió perquè de tots els que són a la mesa o són companys de feina o han estat professors meus, i que a mínim potser 30 anys no fa que ens coneixem tots, però si no, Déu-n'hi-do. El que els hi volia comentar era el desenvolupament de l'acte. La idea és que cadascun dels presidents, i començant per ordre cronològic d'antiguitat, facin una intervenció sobre el seu període, és a dir, el període del seu mandat, en relació a com estava la recerca a Catalunya en aquests moments. I després, espero que tinguem prou temps, perquè hi hagi una conversa oberta entre tots els presidents per destacar quins creuen que són els grans reptes que té la comunicació, no només en el present, sinó també en el futur, que tant com deia el president de l'Institut d'Estudis Catalans, com deia el president de la Societat Catalana de Comunicació, la comunicació és realment un dels elements que mou el món i que determina tota la resta de les activitats humanes, pràcticament. Si hi hagués temps, i això ja ho veig una mica més complicadet, també ens agradaria moltíssim que, si fos possible, que hi haguessin preguntes del públic, però això ja no estic tan segura que realment sigui així. A mi em sembla que el que ja no puc tornar a fer és presentar en els ponents, cosa que ja ha fet el Jordi Berrio, però sí que, si em permeten, faig un parell de comentaris sobre quins són tots els elements que els uneixen o que són comuns. La societat al llarg de 30 anys ha tingut 2 dones i 5 homes com a presidents, que tenen moltes coses en comú. Tots són docents o bé de la Universitat Autònoma de Barcelona o bé de la Universitat Pompeu Fabra, on han desenvolupat les seves carreres acadèmiques. Tots ells i elles són grans investigadors de la comunicació, des de la història del periodisme, les polítiques i l'estructura de la comunicació, o la teoria, els mèdies, etc. I a més, tots ells estan vinculats als mitjans de comunicació, ja sigui perquè han dirigit o dirigeixen aquests mitjans de comunicació, com perquè hi han intervingut com a columnistes, com a col·laboradors, com a membres de consells editorials al llarg de tota la seva vida. I per tant, no és només la gran premsa de caràcter nacional, sinó també la premsa o els mitjans de proximitat en els quals ells han col·laborat. I un altre punt en comú és que tots ells s'han dedicat a la gestió universitària. Han estat vicerectors, degans, vicedegans o directors de departament. I per tant, crec que tota aquesta triple vessant de docència, d'investigació i de la gestió és el que els ha fet uns magnífics presidents d'aquesta societat catalana. Per tant, jo crec que aquell projecte que va començar el 1984 i que ara ens explicarà el Miquel de Moragas, si ha aconseguit ser una autèntica realitat, és gràcies a la seva tasca ingent i realment a posar les bases de quelcom que no existia i que, com tots vostès saben, això de la comunicació era bastant menyspreat per l'acadèmia clàssica quan realment va començar a funcionar. Jo no dic res més, li passo la paraula directament al doctor Miquel de Moragas. Bé, bon dia, moltes gràcies. Permeteu-me uns segons perquè tenim que fer intervencions breus per dir que venia amb la il·lusió d'estar en un acte acadèmic, però m'he trobat a més amb un acte que és una festa d'amistat i de reconeixement de la memòria de tots nosaltres, no? Amb la qual cosa el meu agraïment per invitar-me és doble. Bé, haig de ser naturalment breu, però voldria començar per fer una breu referència a l'etapa prèvia a la presidència de la societat que jo vaig fer amb una junta directiva l'any 86-87. I fent referència, ja ho he fet també al president actual, en l'activitat de Josep Gifreu, i concretament a un projecte que es va portar a terme a l'Institut l'any 83, que es va titular Comunicació, Llengua i Cultura a Catalunya, Horitzó 1890, en la que també va participar Maria Serra Codé, i va participar també Alcor Vilà i altres col·legues que estan algun d'ells aquí. Aquest és el germen de la iniciativa. I aquí conflueixen dues idees possibles. Una és crear una agrupació, una societat, una associació d'investigadors i investigadores en comunicació, tots nosaltres, que reclamàvem un espai, que reclamàvem identificació, coneixement, ser reconeguts com a tal. I d'altra banda, el propi institut, que a través de la secció de Filosofia i Ciències Socials, on agrupava ciències jurídiques, economia, filosofia i totes les diverses disciplines, que el propi institut també reconeix com una de les seves branques possibles la comunicació. Aquí es van trobar aquestes dues realitats. Hi ha un fragment del que el Josep Gifreu va escriure en aquell moment en el web, que diu: després de desestimar unes primeres propostes de constitució d'una associació civil i de comprovar la bona disposició de l'IEC, el nucli informal de promotors va decidir tirar endavant la via de l'IEC. I l'IEC va aprovar finalment la proposta d'estatuts, revisions, un set de temes que va encapçalar una gestora, i com que és molt ràpid ho puc llegir, integrada per Lluís Vazet, Jordi Berrio, Josep Maria Casasús, Josep Gifreu, Jaume Guillamet, jo mateix, Joaquim Romaguera, que avui subratllaré el paper de Joaquim Romaguera, ho faré després, Ernest Udina i el propi Josep Gifreu, que en va ser el secretari. Fixeu-vos que això es tracta de... La primera junta que jo vaig presidir estava formada per aquestes mateixes persones, és a dir, que som el grup promotor que va constituir i va posar en marxa la societat. Després tenim una altra qüestió que volia assenyalar, que és en la web de la societat hi ha un enllaç amb la història en què cadascú dels expresidents escriu què va ser la seva època, amb la qual m'estalvia, i us ho recomano, algunes qüestions. Ho he rellegit i pel que fa a la meva escriptura d'aquell moment, volia destacar les següents qüestions. En primer lloc, la iniciativa té un compromís amb la cooperació, molt important per mi això. I això està escrit des del primer moment. La Societat Catalana de Comunicació és un projecte de cooperació, naturalment en el sector intel·lectual, i dèiem exactament, amb la creació de la Societat Catalana de Comunicació volíem facilitar el contacte entre estudiosos catalans que treballen a les diferents facultats de les universitats catalanes. Encara no hi havia facultats de comunicació, només hi havia una en aquell moment, però també volem establir un pont de contacte entre aquests universitaris i un gran nombre de professionals de la informació que han fet i fan importants tasques de recerca i divulgació. És a dir, que hi ha una primera voluntat de sumar col·laboració amb món acadèmic, món professional, en aquell moment, per això he esmentat abans el cas de Joaquim Romaguera, com alguna persona interessada en la història del cinema, molt apassionat amb aquestes qüestions, que ens representaria una mica aquest grup de persones no estrictament acadèmiques, però en canvi amb una important aportació del tipus acadèmic. La segona qüestió, en el plantejament inicial, la que en podríem dir la missió. I aquí sí que clarament has de senyalar la consciència o la voluntat que hi era un compromís polític. Un compromís polític en el següent sentit. Enteníem que la normalització del sistema comunicatiu de Catalunya, estem parlant clar de l'any 86-87, depenia de diversos factors polítics, econòmics, de la dinàmica que impulsés la societat civil catalana. Però també enteníem que la recerca teòrica tenia una responsabilitat i un paper ben destacats en aquesta normalització. Amb la recuperació de la iniciativa política ja no n'hi havia prou amb la voluntat d'assolir objectius, calia definir-ne les etapes i els camins més apropiats. És a dir, que des del primer moment hi ha una convicció, una voluntat que a través del treball intel·lectual contribuïssim a les polítiques nacionals de comunicació de Catalunya. És a dir, no n'hi havia prou, i enteníem que era molt important, les iniciatives polítiques pròpiament dites per transformar les lleis, per reclamar competències, etc. Sinó també calia tenir coneixement que permetés fer una prospectiva i un encert en les decisions. Alguns, fins i tot recordem algunes reunions, jo recordo molt vagament, unes reunions amb el propi Josep Benet, en què ens va confessar que el dia que discuteixen a Madrid l'Estatut d'Autonomia no saben què pensar sobre la comunicació. Aquest fet històric, que recordo ara molt vagament, em permet reafirmar-me aquesta idea de dir anem a intentar resoldre, aportar coneixement perquè aquesta política sigui possible. Per anar sintetitzant, un altre aspecte de la Fundació l'hem de considerar en el context del moment, no estrictament polític, sinó el context acadèmic. Recordeu que la Facultat de Comunicació de l'Autònoma s'havia creat l'any 72, això marcaria un simposi, i el caos de la Universitat Catalana en l'any 72 era immens, i vas créixer en el caos, i llavors a vegades costa 25 o 30 anys d'anar resolent els caos. Això va passar l'any 72, amb molts esforços que s'han pogut deposar des de llavors fins a la seva normalització, i que la Universitat Pompeu Fabra va néixer a l'any 92. Aquest era el context llunyà de les facultats, però més pròximament crec que hi ha uns fets claus del nostre plantejament. La publicació i el debat intel·lectual de l'informe Bright que es presenta l'any 1980. Això marca fonamentalment la nostra ruta i el nostre ideari. Quan el Josep Gifreu escriu aquest informe que ja he dit, això està present, aquest impuls de l'informe Bright. També això vol dir que ens hem hagut d'obrir i saber què passa al món. Per això és 1980. És a dir, que la llavor està posada i aquí hi ha uns quants col·legues que la repesquen i l'apliquen en el país. La creació de la societat, recordem que és el 1984-85, però atenció, que l'any 87, en aquest sentit som una mica pioners, el Congrés de Periodistes Catalans proposa la creació d'un Institut Català de la Informació. Què tenien al cap les persones que van participar en aquella proposta? L'existència a Espanya de l'Institut Espanyol de l'Opinió Pública, que editava la seva revista corresponent, i hi havia una voluntat de l'Estat de tenir un think tank, avui es diria, de pensament sobre la comunicació, per fer estudis d'opinió, etc. Aquesta idea, aquesta llavor de crear institucions del món acadèmic o professional està en el context del nostre projecte. També vull esmentar que és l'any 87, és a dir, una mica després de la iniciativa de l'Institut, es crea el Centre d'Investigació de la Comunicació de la Generalitat que va dirigir el professor Wifredo Espina i que, per triar algunes etapes, i que l'any 88 l'Autònoma organitza el Congrés Internacional de la IMCR, la International Association of Mass Communication Research, que ja és una primera participació activa nostra en el debat internacional. Bé, llavors, a partir d'aquí, com ens ha invitat la moderadora, s'hauria de preguntar, bé, i ara què? Doncs ara podem deixar-ho amb la intervenció per l'altre punt, perquè m'agradaria tornar enrere sobre com seria avui la missió, com seria avui la política de cooperació, la idea de cooperació, i com seria el context en què ens hauríem de moure per continuar sent, diguem-ne, contribuïdors en el món de la comunicació i, per tant, de la societat i la democràcia. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies per cenyir-te. No sé... Ara, el doctor Casasús té la paraula. Bé, bon dia, amics. Com ha dit en Miquel de Moragas, estem un grup d'amics, però també vull ressaltar una cosa. Aquí estem uns exvicepresidents, però és que hi ha molts presidents avui. Per tant, ja saludem el president de l'Institut d'Estudis Catalans, o de la secció, naturalment, i la presidenta actual de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Se sap que la nostra societat està adscrita a la secció de Filosofia i Ciències Socials que ara presideix Maria Corominas. Bé, en primer lloc felicito a la Junta actual de la Societat Catalana de Comunicació per aquesta iniciativa. És una iniciativa entranyable, fins i tot emotiva, com veiem, el mateix Moragas ha fet al·lusions a això que representa trobar-nos un altre cop molts amics, entre ells els fundadors. Però és també una iniciativa que ens permet constatar la vigoria, la cohesió, la consistència d'aquesta societat. 30 anys, doncs, potser en aquells moments inicials no sabíem com haguessin passat aquests 30 anys i realment han estat de progrés en aquest sentit. Començo, en primer lloc, amb un reconeixement ben just, que ja s'ha fet també abans, tant per part de Berrio com de Moragas, just i entranyable Josep Gifreu, avui absent aquí per raons familiars. Josep Gifreu fou l'ànima fundacional de la Societat Catalana de Comunicació. En aquells moments acomboiat pel Josep Maria Montaner i Pasqual, que des de la fundació de la societat ha estat el delegat de l'Institut d'Estudis Catalans a la societat. Jo sempre he dit que en Gifreu, que abans era secretari general de la Junta Gestora l'any 84, ha estat el nostre primer president. Per aquest motiu, quan Miquel de Moragas va acabar el seu mandat aquell primer any, jo li vaig proposar al mateix Gifreu que fos ell que li corresponia presidir en aquella segona etapa. Ell li va renunciar-ho, va dir que ja li havia passat aquell moment i que, per tant, es va integrar a la meva junta, per entendre's, però no va voler ser president. En el meu mandat reglamentari de 4 anys, que em sembla que és el que hem d'explicar ara, després hi haurà una part d'aquesta que pensem de la recerca de futur, jo vaig tenir una sort que és comptar amb col·laboradors d'excel·lència, gent que, companys i companyes que van acceptar integrar-se a les successives juntes que vaig presidir. I ho porto notat, llegeixo una mica per dues raons, per amollar-me el temps, que és el sistema de temps, i després per no oblidar-me'n de noms. Bé, i ho faig per aquest ordre. En Jordi Berrio, que va ser el meu primer vicepresident de la meva primera junta, d'aquells 4 anys, en Josep Maria Figueres, en Jaume Guillamet, en Toni Mercader, Marcial Murciano, Jordi Pericot, Emili Prado, Montserrat Quesada, Joaquim Romaguera, Enric Saperes i Sebastià Serrano. Aquestes són les persones que em van acompanyar en aquells moments i que gràcies a elles vam tirar endavant. Però en aquell moment vam prendre algunes decisions, per exemple, per tal de tendir un pont amb àrees de coneixement afins a la nostra i amb més tradició dins de l'acadèmia, dins de la recerca d'estudis, nomenàvem uns membres d'honor de la societat. Ho fèrem amb 3 persones que havien publicat treballs ja molt reeixits sobre periodisme, com era Joan Fuster, Albert Manent i Joaquim Moles. Durant aquell mandat, l'Institut d'Estudis Catalans va acceptar també la nostra proposta d'instituir el Premi Joan Givanelli Mas destinat a tesis doctorals o treballs de recerca sobre comunicació social a les terres catalanes. És un premi que encara es va convocant, em sembla que és cada 2 anys, cada 3 anys. La primera convocatòria la va guanyar, que era encara quan jo era president, però no estava en el tribunal, era en Josep Maria Figueres, amb un treball sobre la cucafera, la publicació històrica. En aquell temps també s'inicià la publicació de la revista Treballs de Comunicació, que és l'embrió de l'actual revista. L'any 88 organitzàrem les jornades de periodística, que foren l'embrió de la revista periodística, que abans s'ha esmentat el company Jordi Berrio. Val a dir que aquelles subvencions que rebien per les jornades, que rebre subvencions d'institucions en aquell moment era una forma regular d'ingressos per la societat, en aquells anys de vaques que no eren tan magres com les actuals, ens van permetre convidar a conferenciants i professors de seminari, a destacades personalitats de la recerca internacional en comunicació. Durant aquells 4 anys del nostre mandat van venir aquí a l'Institut d'Estudis Catalans a impartir conferències, una a la sessió inaugural, altres seminaris, amb Niklas Luhmann, del Nord Westfàlia, la Gay Tubman de Nova York, Eliseo Verón de París 8, abans havia estat el Torquato de Buenos Aires, Siegfried Schmidt de Siegen i Jan Ekekrans d'Estocolm. Aprofitàrem l'estada d'alguns d'ells, ja ho he dit abans, perquè impartissin la conferència inaugural de curs. A partir d'aquell moment feien conferència inaugural. També val a dir que amb motiu dels 25 anys de la publicació del llibre Informe sobre la Informació convidàrem el seu autor, Manel Vázquez Montalbán, a intervenir en una sessió commemorativa. Algunes activitats, totes les que podíem mesclar per manca de recursos, les organitzàrem en col·laboració amb altres institucions, com el Col·legi de Periodistes. Van fer un seminari d'estudis periodístics catalans, alternatiu a que en aquell moment no era assignatura a les facultats universitàries, una sessió sobre pioners de la recerca a Catalunya, en la qual va participar Josep Maria Cadena per premsa, Joaquim Romaguera en cinema i Rosa Franquet per ràdio, era sobre els pioners de la recerca en aquests camps. També amb la Universitat Autònoma de Barcelona van fer una exposició sobre el periodisme català durant la Segona República, organitzada per Joan Manuel Tresserras. A l'Institut Goethe de Cultura, a l'Institut Alemany, van commemorar els 300 anys de la primera tesi doctoral llegida en el món, que se sàpiga, que va ser a Leipzig el 1690. I amb l'Escola del SIC, també, on hi havia l'antiga Escola de Periodisme de l'Església, en aquest cas, gràcies a les gestions de Miquel de Moragas, ens fou donada una borsa d'estudis convocada amb motiu del 25 aniversari de la fundació de l'Escola de Periodisme de l'Església. Fou destinada a un estudiant que va fer un treball sobre l'ensenyament de la comunicació a tota Europa. En aquells 4 anys, sí, un minut, doncs, estarem menys d'un minut, ja he acabat. En aquells 4 anys podíem haver fet més coses, però eren pocs i benvinguts, això sí. A l'inici del meu mandat, com a president, només hi havia 48 socis. Quan acabàrem ja érem 70. Els presidents i presidentes que em van succeir, que ens han succeït, bé, esmenaren alguns dels meus errors personals, no dels meus equips, sinó els que havia cometre jo, i han millorat la societat. Moltes gràcies. És menys del minut que em donaves. Gràcies. Doctor Jaume Guillamet. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bé, em sumo als reconeixements que s'han fet a tots, sobretot el d'en Josep Gifreu, i agraeixo a la Junta aquest acte de reconeixement que se'ns ha fet abans. Jo vaig ser president 3 mandats, del 91 al 96, i són anys complets, perquè les eleccions normalment eren a finals d'any, si no recordo malament llavors. I són uns anys que en l'escrit que figura al web que ha citat abans en Miquel de Moraga sobre balanç de presidents, jo allà el vaig qualificar fa uns anys d'anys de creixement. Són anys de creixement i també són anys que passen moltes coses, que hi ha molts canvis. Fixeu-vos, per exemple, que comencem encara amb aquesta tradició mixta d'acadèmia, investigació feta per professionals. Jo mateix accedeixo a president sent professor associat de l'Autònoma. Encara no havia començat la meva carrera acadèmica, que com alguns saben i ara es posa en evidència és bastant tardana. I m'ha agradat que cités en Miquel la figura d'en Joaquim Romaguera i jo hi afegiré la de l'Antoni Mercader. L'Antoni Mercader va ser el meu vicepresident, permeteu-me la manera de dir-ho, en Romaguera i en Josep Maria Martí, que va ser el vicepresident de mi, si no recordo malament, l'últim mandat, també provenia d'aquest món professional i ell també ja estava, en aquell moment tots ja estàvem amb la carrera acadèmica. Per tant, jo crec que és molt important de marcar això, perquè és un moment en què, com s'ha dit, les universitats encara no havien desplegat en el nivell actual els estudis de comunicació i, per tant, també és cert, les capacitats de créixer de la societat eren menors. Altres noms que havien estat... Trobaríem altres noms de membres de la Junta. Carles José, per exemple, Castella Baix, que és un dels viejos rockeros de la societat, un dels grans especialistes en cinema, doncs tampoc és un perfil de carrera acadèmica. Per tant, hi ha una base, que s'ha explicat molt bé, d'investigació sorgida dels mitjans professionals que es veu en aquestes juntes. Però en aquests anys hi ha un canvi molt important, perquè a final del 96, quan jo pelego com a president, ja ha aparegut internet, per exemple, cosa que l'any 91 encara no teníem noció de què es pogués produir. Ja hi ha diaris digitals. I, de fet, el 91 començava a promoure's la investigació de mitjans audiovisuals, que fins al moment encara havia estat bastant limitada en els pioners, com en Josep Maria Martí i la Rosa Franquet. Per tant, són uns anys de canvi. Són uns anys de creixement en el sentit que aquesta Junta va mirar de consolidar la feina feta per les juntes anteriors i d'establir algunes activitats que s'han convertit en activitats que estructuren l'any de la societat. S'ha fet referència fa un moment a en Josep Maria Casasús a la conferència inaugural. La conferència inaugural, com ell ha dit, anava associada a la inauguració de les jornades de periodística. A partir de 1991, crec recordar, la conferència inaugural té una personalitat pròpia i, per tant, és una activitat separada de la inauguració de les jornades de periodística, que segueix sent una activitat important i, per tant, amplia el calendari. I en aquest mateix curs es posa en marxa la conferència de la Societat a Girona, de manera que tenim una conferència inaugural, que és una conferència acadèmica d'una persona destacada. Van portar, i ara m'ho diré un temps, els primers van ser Regi Debré i Ignacio Ramonet. Crec que vam ser els primers a portar aquest tipus de personatges i també això marca una mica l'esperit de l'època. Doncs teníem una conferència inaugural i després teníem una conferència de Girona que era un petit congrés de la societat. Aquest petit congrés, que hi anàvem amb un autocar, que em sembla que encara funciona, si no m'equivoco, doncs solíem ser sempre una trentena. Però, esclar, una trentena era la tercera part de membres de la societat. Poques societats tenien un nivell de participació tan alt. Hem dit Mercader i Romaguera. Mercader també va accedir posteriorment a la carrera acadèmica, primer a la Pompeu Fabra i després a la Universitat de Barcelona, ara ja està jubilat, i Romaguera va ser un home d'una gran activitat, era una mica el motor que estava sempre... Ell va ser molt important, per exemple, per posar en marxa Treballs de Comunicació, l'actual revista de comunicació, va ser molt important. Ell va crear unes jornades de recerca cinematogràfica, que va, juntament amb la Federació Catalana de Cineclubs, en aquell moment aquest era un sector que dins de la societat era molt important, i va crear també una revista que es deia Cinematògraf. L'altra revista que es va posar en marxa lligada a unes activitats va ser Gazeta, que era la revista on es recollien els treballs de les jornades d'història de la premsa que va organitzar Josep Maria Figueres durant alguns anys. Per tant, aquestes serien a grans trets el que jo en diria les aportacions. Hi ha una altra aportació que anava lligada com a activitat fixa, anava lligada a la conferència de Girona, que va ser l'encàrrec d'un informe de l'estat de la comunicació. Aquest informe de l'estat de la comunicació s'encarregava cada any preferentment a un soci destacat, tot i que més es podia encarregar a persones externes, i era la primera peça de la conferència de Girona, gràcies a l'acolliment que es feia a l'Ajuntament, i es publicava posteriorment a la revista. Ètica, mitjans audiovisuals i internet. Jo crec que són les tres grans novetats de la recerca en aquells moments. En aquells moments el tema d'ètica, per exemple, ètica i deontologia, la societat va tenir un cert paper, si més no com a suport, en la creació del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Recordo que com a president crec que vaig firmar la Constitució en un congrés de periodistes catalans que devia ser el Salvador Sant Millor l'any 95, potser 96, doncs en el darrer any. Aquests són tres... El congrés que veurem és final del 95. Va, d'acord. La Constitució... Per tant, són tres grans temes que no són un mèrit nostre, sinó l'únic mèrit nostre és estar atents i apuntar-nos-hi. La investigació en mitjans audiovisuals, aquells anys comença a prendre importància, la reflexió i la preocupació sobre l'ètica professional i després la novetat d'internet. Ho deixo aquí i a partir d'aquí, en tot cas, després lligaré quan es toqui de parlar de futur. Moltes gràcies. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Doctor Martí, és el seu torn. Bé, benvolgudes i benvolguts. Gràcies, senyor president, per convidar-me. Jo, quan vaig acceptar formar part en primer lloc de la Junta del doctor Guillamet, tenia l'estatus que era general en els membres de la societat. És a dir, pagàvem les quotes i no fèiem res. Fins i tot participàvem molt poc. Després vaig descobrir que alguns no pagaven ni les quotes quan vaig ser president. Però bé, com ja ens coneixíem, i em va dir, Pina, és convenient que hi hagi gent amb una altra perspectiva aquí dintre, que gent del món audiovisual, etc. Jo ho vaig fer. Quan el Jaume ho va deixar, el tingut amb ell com a predecessor, ja estava segur que rebria una societat, com així va ser, ordenada i en la millor posició per a plantejar nous reptes. I una mica aquest va ser l'encàrrec que ell me va fer. Convindria allò, intentar fer alguna cosa més, perquè si no la vida de la societat es pot esllenguir i acabarem un moment en què farem allò Girona, l'Assemblea General i poca cosa més. El primer repte, per tant, era ampliar encara més la nostra base social. No era fàcil en aquells moments que es produís l'entrada de nous socis, un sistema un pèl complicat, vam fer un canvi en els estatuts i gràcies a que teníem una persona que jo crec que la societat, almenys en les èpoques que hi vaig ser, li deu molt, que no era membre de la societat, però que era el nostre tutor, que ja ha estat mencionat, el Josep Maria Martí i Pasqual, gràcies a la seva ajuda vam salvar els esculls complicats d'una casa com aquesta, que era molt complicada en tots els aspectes, sobretot quan se tractava de fer canvis estatutaris, etc. Però bé, ho vam aconseguir. La segona qüestió es veu que ja va vinculada una mica a la meva trajectòria personal. Quan la poso en alguna societat o associació, etc., sempre em trobo en l'època en què no hi ha recursos. Per tant, si jo per compte de Societat de Lletra fos de Ciències, igual un dia alguna escola de negocis dels ESADES o els ICADES me convidarien perquè parlés d'això, de la gestió dels recursos escassos, que jo menys científicament en dic l'administració de la misèria. La societat tenia molt pocs recursos i se li havia acabat un altre àngel benefactor, que era Wifredo Espina, amb la famosa Centre d'Investigació de la Comunicació. Però no hi ha un d'allò que no tapi un altre. I vam trobar a Lluís de Carreras en aquell moment, que va posar en marxa el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, amb el que vam poder fer algunes coses. Una d'elles, una recerca promoguda, i jo crec que devia ser promoguda íntegrament per la societat, jo crec que devia ser la primera, sobre el català als mitjans de comunicació, que va ser dirigida per la Imma Tovella i que va ser una recerca que va mobilitzar molta gent de la pròpia societat i jo penso que va ser un primer moviment interessant en aquell en aquella situació, repeteixo, que es trobava un pèl complicada. Perquè l'institut, jo voldria fer notar-vos que l'any 96-95 a Espanya van passar coses. I algunes de les aportacions que l'institut rebia de l'estat espanyol van baixar i va haver una època complicada. I a la casa va entrar, recordo, un gerent que va fer també administració de recursos escassos i tot era bastant complicat. Per tant, la vida de la pròpia societat era complicada. Teníem, com ja he dit també el Jaume, el Carles José, que era l'home de números i el que anàvem a consultar sempre tot. Interpreta això, o mira això, o fes això, o relata els números tu mateix. I amb això estàvem un pèl salvats, però amb necessitat de trobar recursos. L'altra cosa que també va ser una mica en mandat del Jaume, que estàvem convençuts que havíem de tornar-ho a fer, almenys intentar-ho, tornar a fer les sessions científiques obertes en un caire de dir convidarem cada mes, cada dos mesos, a un col·lega o una col·lega que hagi fet alguna recerca que l'expliqui als altres, o algú que hagi fet alguna estada de recerca en algun lloc que pugui explicar-nos les principals conclusions, les coses més interessants que he viscut. Això va anar molt bé perquè va permetre que s'incorporés a la societat persones o que no eren membres, o persones que eren membres que estaven, com estaven molts durant anys, en estat inactiu. Reforçàrem també, tot és herència, com veieu, del Jaume Guillamet, les jornades de Girona, que es convertiren en un clàssic que era probablement el punt més important de trobada de tots els membres de la societat. I col·laboràrem amb altres entitats, seguint també el que ja s'havia fet en altres moments, com va ser aconseguir col·laborar amb la Universitat Autònoma de Barcelona en un gran congrés que va ser Comunicar a l'era digital, que vam coeditar les conclusions, va ser un certamen... En tres llengües. Exacte, en tres llengües. El vam editar en tres llengües: català, castellà i anglès. I l'última cosa, jo que soc predigital, sempre també allà on vaig em toca fer la digitalització. I resulta que teníem una web que era més aviat una cosa de no res. I vam fer un canvi que no tocava per una societat de comunicació que hi havia grans investigadors, etc. Tenia una web que semblava la web de la Societat de Caçadors del meu poble. I la vam haver, vam fer un canvi que va ser important. Comptàvem també amb un col·legiat, com era el Toni Esteve, que se'n va ocupar, i en aquella època vam aconseguir fer de la web al centre, perquè tots anàvem pensant que el paper acabaria. Tot i així va continuar treballs, vam editar números de periodística, em sembla que vam fer alguna cosa amb el tema del cinema amb el Romaguera, és a dir, vam seguir mantenint el paper, però ens vam preparar pel digital. I ara que parlem de preparar-se, diuen que la primera cosa que ha de fer el president d'una societat, d'una entitat, en la que s'obtenen pocs honors i se't fa molta feina, un cop arribat la primera cosa a fer és buscar qui el substituirà un cop s'acabi el seu mandat. I jo, no sé si molt intel·ligent, però la jugada em va sortir bé, vaig poder comptar amb el meu últim mandat amb la Maria Corominas, a la que no sé si vaig convèncer, però en tot cas va acceptar amb un capteniment propi, no solament d'una gran intel·lectual i persona que m'ha demostrat ser després membre de l'Institut d'Estudis Catalans, però sinó amb una gran capacitat de sacrifici. No va fer moltes alegries, ho he de confessar, però va acceptar substituir-me o presentar-se per substituir-me. I això em va fer molt content per dues qüestions: primer, per la qualitat intel·lectual i professional que us he parlat, però sobretot pel fet que fos la primera dona que era presidenta de la societat, i això sí que és probablement un dels honors, de les medalles que em voldria penjar. Moltes gràcies. Doncs, doctora Corominas, és el teu torn. Gràcies. En primer lloc, voldria felicitar i agrair a la Junta Directiva actual la iniciativa aquesta de commemorar els 30 anys i fer-ho d'aquesta manera, amb aquesta celebració entre acadèmica i d'amistat, I, en segon lloc, em voldria afegir els reconeixements que s'han fet fins ara, que han fet els membres que m'han precedit en l'ús de la paraula. M'hi afegeixo, no ho repetiré, jo n'hi afegiré alguns de nous. Jo vaig ser presidenta en un període molt curt en la vida de la societat, que és de 2006 a 2009, i, com explicaré després, va ser, a més, un mandat que no vam completar del tot, va ser una mica més curt. El context tenia alguns elements igual que al principi. Per exemple, el primer que jo havia pensat, ja l'ha assenyalat el doctor Miquel de Moragas, ell ha parlat de cooperació. Un element igual que s'ha repetit també és que continuàvem dins de la societat membres acadèmics amb carrera acadèmica o que ens havíem dedicat a això, amb altres membres que treballaven en altres camps com pogués ser l'activitat periodística, però també hi ha que treballaven a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals o al Consell de l'Audiovisual de Catalunya professionalment i eren socis. Això era una socis de la Junta, això era un element de continuïtat, però teníem ja alguna cosa més novedosa. Del principi només hi havia una universitat, que era la Universitat Autònoma de Barcelona, s'havia creat ja la Universitat Pompeu Fabra i diríem que quan nosaltres accedim a la Junta s'havien multiplicat les facultats de comunicació a Barcelona clarament i a Catalunya en part també. I a més, tenint en compte que treballàvem o que el nostre àmbit és el domini lingüístic, també a altres llocs com és ara a València. Aquest era un element novedós i un altre element novedós o que s'havia anat introduint a poc, però és que passàvem en una nova fase pel que fa a la recerca en general. L'àmbit universitari espanyol havia introduït, ja estava introduint, podia anar molt més enllà com s'ha vist després, però estava introduint ja el sistema de valoració, puntuació, indexació de la recerca que tenia conseqüències en molts àmbits, entre d'altres en el camp de les revistes. Nosaltres, en el nostre període, ens vam proposar a treballar en una línia de continuïtat amb les iniciatives anteriors, hi posaré alguns exemples, i alguns elements de renovació o d'adaptació al nou entorn. En la línia de continuïtat, aquí s'ha parlat de la conferència de Girona, introduïda en el mandat del doctor Guillamet, continuada amb el mandat del doctor Martí. Nosaltres vam continuar amb la conferència de Girona, fonamentalment era l'activitat de final de curs, amb algunes coses igual i alguna de diferent. Per exemple, l'informe sobre l'estat de la comunicació, això es va mantenir. El que passa és que més que buscar, o sigui, fèiem una combinació, més que buscar un soci destacat, buscàvem algú que enteníem que per la seva situació en aquell moment podia aportar uns elements d'anàlisi que algú altre potser ens quedaven més lluny. Posaré dos exemples. Estava en una etapa de jubilació, no s'ha jubilat encara del tot i encara continua actiu, però Lluís Foix. Un dels anys vam convidar Lluís Foix i ens va dir que, a més, tenia ganes de parlar ara que estava en etapa de jubilació. No era soci ni se'n va fer, però va fer l'informe. Un altre a qui vam convidar en aquell moment, que tampoc no era soci, era el degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, que en aquell moment era Josep Carles Rius. També en aquesta línia de buscar mirades sobre algú de la societat, però algú de fora. Després, també, dins de la jornada de Girona, fer dues parts i una part en la qual tractéssim socis i no socis sobre algun tema que consideràvem que ens interessava especialment la reflexió, el minicongrés que deia. Per exemple, algun tema, he buscat quins vam fer a l'inici i crec que el podríem fer avui també. L'any 2006, el tema monogràfic va ser l'audiovisual públic en el context de la globalització. 10 anys més tard o 11 anys més tard ens ho podríem tornar a plantejar. El 2007, poder, i entre parèntesis vam posar polític i econòmic i comunicació. El 2017 ens ho podríem tornar a plantejar, segur que des d'un punt de vista diferent, però això ho podríem fer. I després, una altra part, hi havia dues parts més, però una altra part en la qual aquí sí que estava pensat per socis, fonamentalment primer, i després es va obrir a doctorants, per presentar els resultats de recerques fetes en forma de tesis doctorals o tesines. D'alguna manera, crec que vist en perspectiva, això pot ser com un antecedent del que després en una junta ja posterior, la doctora Rosa Franquet, es va introduir com unes jornades monogràfiques de recerca en comunicació. Allà era una petita part i la part final era un reconeixement als socis difunts en aquell any, un apartat de memòria, d'homenatge a la memòria dels socis. Aquí voldria comentar, s'ha parlat de la jornada, s'ha parlat del paper de l'Ajuntament de Girona i voldria fer un reconeixement també a un soci de Girona, Lluís Costa, que crec que va ser clau tot el període anterior i fins al període nostre i després ja en un pas més enllà participant directament. Bé, la revista Treballs de Comunicació, vam continuar amb la revista, però deia abans estàvem en aquesta etapa en què les publicacions comença a tenir valor el fet que siguin indexades. Treballs de comunicació, una de les coses que havia de complir era la periodicitat. Bé, amb Treballs de Comunicació fem una combinació entre algun número monogràfic, com Memòria Històrica, Mitjans de Comunicació i Memòria Històrica, i algun número monogràfic, que aquí crec que la societat fa una funció de suplència, que no es faria en un altre àmbit, sobre recerca en comunicació al País Valencià, per exemple. No vam poder fer, una cosa que hauríem volgut fer és un equivalent a les Illes Balears. Això no ho vam poder fer, però vam fer aquesta. Dues qüestions i acabo. En una altra línia, col·laboracions de la societat en el període, ho apunto i ho reprendré després, per exemple, amb l'Associació de Historiadores de la Comunicació, en forma de publicacions, organització de congressos, la Unió Latina d'Economia Política de la Comunicació i Cultura, l'any 2008, i ECREA, en el Congrés de Barcelona, per invitació del comitè organitzador. I també participació en la fundació de l'Associació Espanyola d'Investigadores de la Comunicació. Això dic, m'agradaria tornar-hi. I si em deixa acabar en 30 segons, voldria fer, deia, no vam fer un mandat complet, va ser... Jo vaig ingressar a l'institut i això va comportar canvis, però el reconeixement seria, voldria fer el reconeixement públic a totes les persones que van formar part de la Junta. En primer lloc, Joan Manuel Tresserras, que va ser el primer que va plegar, perquè vam començar el 2006 i en ser conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació va deixar-ho, però el vicepresident Joan Manuel Tresserras i Enric Marín, a Sergi Dòria, secretari tot el període, Carles Singla i Sergi Cortinyes, tresorers, i Rosa Franquet, Llucia Oliva i Magda Sallés, vocals, primera, segona i tercera respectivament. Gràcies. Acabem amb la doctora Rosa Franquet aquesta primera fase d'explicació. Sí, seré molt breu. La primera cosa que volia esmentar, diguéssim, és que parlaré una mica també amb el cor, perquè crec que aquesta societat el que té és això, moltes persones que han col·laborat al llarg de molts anys precisament perquè creien en el projecte, perquè pensaven que tenien un deure amb la societat catalana, però no la Societat Catalana de Comunicació, sinó la societat catalana que mereix tot un seguit d'institucions pròpies i que fan molta falta i continuen sent necessàries. I per tant, una mica el que penso és que és una bona iniciativa el fet d'haver fet aquesta convocatòria. Recordo que nosaltres en el nostre mandat vam fer els 25 anys d'una manera menys solemne perquè els recursos eren molt escassos, però vam aprofitar la jornada de Girona per també fer aquest reconeixement als diferents presidents. Jo he de dir que en tota la meva trajectòria, la meva trajectòria va vinculada a la Societat Catalana de Comunicació des dels inicis. Jo començo com a professora l'any 81 a la Facultat de Comunicació de la Universitat Autònoma i, evidentment, la societat catalana ha crescut també durant tot aquest període. Per tant, per mi és una cosa innata. També he de dir que la meva primera recerca important, que és la tesi doctoral, la vaig fer en català i la vaig fer sobre la història de la radiodifusió amb la meva vessant d'investigadora i d'historiadora, investigadora de la comunicació i historiadora, perquè pensava que era un deute al país. Segurament si l'hagués fet en castellà els honors haurien estat millors, però moltes vegades els honors no és el que importa, el que importa és la teva contribució a la societat. I amb aquest mateix esperit, quan la Maria ja ho va deixar-ho perquè ja tenia altres obligacions i va passar a ser membre de la societat, de l'Institut d'Estudis Catalans, i m'ho va proposar. També vaig creure que tenia un deure. Moltes vegades les dones no estem als llocs de responsabilitat o no estem als llocs, diguéssim, més importants, perquè nosaltres mateixes no hi volem ser-hi. I no hi volem ser-hi perquè el projecte no ens il·lusiona, perquè no ens agrada, perquè hi ha molts vicis, per moltes qüestions. I jo crec que això a vegades està bé, però a vegades també és un problema, perquè després ens queixem que no estem en el capdavant i potser no ens impliquem massa en canviar aquestes coses. Doncs amb aquest esperit de responsabilitat, perquè ja hi havia una primera dona que havia agafat aquesta presidència, no en un bon moment, perquè ja estàvem en èpoques, diguéssim, de vaques fluixes, doncs també vaig pensar que valia la pena fer-ho. Pensant també, a més, que és una societat que potser no té molts recursos, però que sí que té un conjunt humà molt important. I he de dir que a cap persona que vaig demanar alguna cosa me la va negar. Sempre me van ajudar en el sentit de venir, de fer-ho, sempre sense cobrar res, fent sacrificis. O sigui, que això és el que també animava el fet de dir, doncs, val la pena treballar en aquest projecte. Quins reptes teníem? Doncs molts, tots els que els han comentat els diferents presidents, i per tant jo l'únic que vaig fer és continuar veient que havia canviat la situació. La situació havia canviat molt, no només teníem diverses facultats, hi havia moltíssimes facultats, moltíssims investigadors, una dispersió molt gran amb la investigació en comunicació, i potser era el moment que la societat catalana pogués fer un petit pol, sense grans coses, però un petit pol, diguéssim, d'intercanvi entre aquests diferents investigadors. Agafant la línia del que ja havia iniciat la Maria, sí que ja van concretar unes jornades d'investigació obertes a la gent de la societat, però el que volíem també obertes a tots els altres doctorats, a tots els altres investigadors que precisament tenien possibilitat d'intercanviar en aquest meravellós institut les seves recerques. I així ho vam fer-ho i ho vam concretar. L'altre repte que per mi va ser més important era el de la revista de treballs de la comunicació. Aquell treball no es podia perdre perquè ja portàvem molts anys. És molt difícil continuar publicant en paper una revista, i això implicava que si volies a la institució i volies també, diguéssim, a l'institut, havies de consolidar aquesta publicació. Vam intentar fer un projecte que jo crec que ha reeixit i que la següent junta l'ha agafat també amb tot el carinyo, que era aconseguir una publicació estable, 2 a l'any, que era imprescindible per estar en el mercat i per tenir consolidació, i a més vam intentar que l'Institut entengués això. Penseu que a vegades treballs de comunicació es publicava, sobretot l'any que es va fer el centenari de l'Institut, doncs quan es podia, i sempre érem els últims, perquè com que comunicació és molt important, però a l'hora de la veritat és més important la biologia o és important seccions que tenien molta més traducció que nosaltres, no per una altra cosa. I això va ser molt difícil de fer-ho, però gràcies, diguéssim, al vicepresident, al Carles Pons, i també al Reinal, que està aquí present, però també a tots els membres de la Junta, vam aconseguir que aquesta revista comencés a estar en els índexs que interessava, perquè el que ens donava en compte és que quan demanàvem, per favor, a algú que publiqués a treballs, doncs quasi sempre ho feien per compromís, però això no ajudava la societat, perquè volíem que fos una revista que tingués prestigi, que ja el tenia, però a més que estigués consolidada i estigués també dins de l'imaginari de qualsevol tipus d'investigador dels països catalans i també de fora. I així també ens vam animar a publicar en anglès, o si ens arribaven articles en castellà i en català. Tots els membres de la Junta van entendre que això era definitiu i que era importantíssim, i ens van recolzar. L'altra de les coses que també vam intentar fer era les jornades sobre el servei públic. Estàvem en uns moments molt difícils, s'estaven qüestionant els serveis públics audiovisuals, i aquestes jornades amb professionals i amb investigadors també internacionals van possibilitar el fet que ens trobéssim en un territori com l'Institut i, diguéssim, es donguessin veus d'alerta que és important això, continuar recolzant els serveis públics. I una altra de les de les coses petites ja que vam fer, però que vull dir, n'hi ha altres però que no podem esmentar, doncs és aquest acord amb el CAC, la línia de consolidar les institucions, la col·laboració entre les institucions, i vam fer ja el primer premi del CAC que es va poder organitzar juntament amb la Societat Catalana de Comunicació, quan jo estava a la direcció de la societat, i per mi això és un gran també honor i una gran satisfacció, perquè fa molts anys vaig rebre el premi també del CAC, i en aquesta edició precisament dos de les investigacions que han obtingut el primer premi i el segon premi corresponen al doctorat que tinc el plaer de dirigir. El primer premi amb una investigació de l'Ignacio Bergillos, que està aquí, i el segon premi amb Dolors Costa, que també està aquí. Aleshores, crec que la societat demostra, a més, que hi ha investigadors de prestigi, perquè molts dels premis també que es donen als investigadors són membres de la Societat Catalana d'Investigació. I per tant, en el cas aquest, una de les investigacions està dirigida per la Montse Bonet i el Javi Ribas, que és el de la Lola, i en el cas de l'Ignacio Bergillos dona la casualitat que és una tesis que he dirigit jo. O sigui que veieu que avui és rodó, però una mica no, perquè es tanca el cercle d'aquells projectes que hem pensat que valia la pena impulsar, que continuen endavant, i per tant, gràcies perquè continuïn endavant, i per suposat aquí estem per col·laborar sempre que sigui necessari amb la Societat Catalana de Comunicació, perquè és la manera de contribuir poc o molt al que la societat catalana necessita. Gràcies. Moltes gràcies, presidents, presidentes. Si haguéssim de complir estrictament l'horari ens queden 10 minuts, que diu no té ni gairebé ni per començar. Jo porto 4 pàgines de preguntes, o sigui que ja entenc que la primera que no es pot menjar el temps sóc jo. Deixeu-me que comenci de tota manera amb una qüestió. I ho heu dit diversos de vosaltres, quan comença la Societat Catalana de Comunicació hi ha estrictament una facultat que és la de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona, i al cap de 30 anys hi ha moltíssimes universitats públiques i privades a Catalunya i a totes elles hi ha estudis de comunicació. La pregunta sobre això, és a dir, de quina manera tota aquesta proliferació d'estudis de comunicació ha ajudat a enfortir la pròpia Societat Catalana de Comunicació, si això ha suposat una ampliació dels àmbits de recerca. De fet, algun de vosaltres ha dit que la dispersió en els àmbits de recerca en aquests moments en l'àmbit de la comunicació és molt àmplia. Si creieu que la Societat Catalana de Comunicació ha contribuït a la creació de grups de recerca interuniversitaris i si ha influït també d'alguna manera en els temes per fer recerques en tesis doctorals o en els grans àmbits que interessen com a país en aquesta societat. I si creieu que en aquest àmbit de la unió, de la col·laboració entre facultats, la Societat Catalana de Comunicació, si té alguna assignatura pendent o pot fer alguna cosa en aquest sentit. Tampoc pretenc que tothom contesti tot, però... Doctor Moragas? Per una cosa que m'interessa moltíssim, i és el paper específic que correspon a la Societat Catalana de Comunicació en el context acadèmic d'avui, que és la proliferació dels estudis. Ho fa més necessari que mai la funció de la Societat Catalana de Comunicació, perquè és una instància transversal. Imagina't tu que ara haguéssim fet tot això de créixer facultats aquí, facultats allà, penso per anar a Tarragona, Lleida, etc. I no hi hagués cap instància en la que tots aquests grups es trobessin per tal de compartir objectes comuns. Això és el que jo veig. S'ha dit coses molt interessants. Al principi, ja ho havia dit jo, amb la col·laboració amb professionals. La Maria ho ha matisat. És que s'han anat creant noves professions vinculades a la comunicació, per tant, la varietat, la tipologia de persones a col·laborar s'ha ampliat, gent que treballa en el CAC, que no tal. Això també ho fa més necessari que mai la funció de la societat. I llavors vull dir només una cosa, frenant perquè això ja dic, és un tema que tinc poc temps i és un tema que m'interessa moltíssim. La Societat Catalana de Comunicació és una mica particular respecte a altres associacions de professionals d'investigació. Poso l'Associació Espanyola, l'Associació Gallega, l'Associació Europea, la Francesa, l'Italiana, etc. I és que aquí som Les dues coses són una societat vinculada a una institució catalana que és l'IE, acadèmica, i al mateix temps també com una associació d'individus que s'apunten lliurement i paguem la nostra quota i elegim el nostre president, la presidenta o el que ens convingui. Per tant, aquí tenim un ens molt particular, jo crec molt interessant, però que es pot posar o s'hauria de posar en contacte amb altres institucions similars i creant el que m'agrada dir o recollir de les idees tan bones, moltes d'elles del Manuel Castells, els nodes d'informació, que reben informació, transmeten informació i cohesionen. Bé, dit tot això, de la manera més solemne que pugui dir, em sembla que la pertinència de la Societat Catalana de Comunicació i d'aquest tipus d'associacions en la realitat actual de complexitat de la producció científica sobre comunicació i també de la complexitat mateixa del fenomen comunicatiu la fa més necessari que mai, o igual necessari que aleshores. I la millor, la mateixa, jo repetiré la mateixa missió, em posaria més corda, més entusiasme a la mateixa missió. Això és la meva visió, molt sintetitzada i una mica passional, que en aquest moment se m'acudeix. Em sembla perfecte. No sé si algú més hi vol afegir. D'acord. Tots esteu d'acord? Molt bé, doncs seguim. Escolteu, una de les finalitats de l'associació en el seu origen era, segons consta, la recerca, la divulgació i l'animació del debat polític sobre comunicació social. Vosaltres considereu que aquest repte s'ha assolit? És a dir, sobretot amb la idea també, aquella que alguns de vosaltres heu plantejat i que surt en la web, que m'he llegit aquests dies una altra vegada molt a fons, que era aconseguir les relacions, enfortir les relacions entre el que són els investigadors universitaris i els professionals de la informació. Jo diria que això ha estat un mantra que hem tingut tots els presidents i presidentes. S'ha aconseguit, jo sempre penso que no s'aconsegueix tot el que seria necessari, o sigui que sempre et queden coses que no s'han fet bé i que es podien haver fet millor i que, per tant, els reptes continuen. Però en la mesura que ha estat possible, jo crec que hi ha hagut un esforç de fer-ho, no? Hem esmentat les diferents jornades, els diferents informes, intentant implicar al màxim diferents persones, però moltes vegades s'ha hagut de fer només des de la col·laboració voluntària, i això té unes limitacions, lògic i normal, no? Per qüestions pressupostàries, idees moltes vegades, les juntes tots n'hem tingut moltes i interessants i que podien estar molt profitoses, però que per qüestions de moltes índoles no eren factibles. I això implicarà nous reptes de trobar aspectes de col·laboració, interinstitucions, que jo crec que seria una mica el camí. Tu sol no pots fer res, és evident que amb col·laboració ho pots fer amb més fonament i millor. Amb quines associacions o amb quines institucions? Perquè heu parlat de la relació que ara hi ha amb el CAC, la relació que hi havia hagut amb el Centre d'Investigació de la Comunicació, del senyor que dirigia Wifredo Espina en el seu moment i del qual se'n fa molt d'esment aquí. Amb quines altres associacions, diguem, de caràcter internacional, molt més que estatal espanyol? O sigui, com pot créixer la Societat Catalana de Comunicació tenint en compte que el número de socis, home, ha anat creixent, entenc jo, en aquests 30 anys, la multiplicació de facultats fa que hi hagi molts més, diguem, acadèmics que es dedicaran a la investigació i, en tot cas, creieu que la societat catalana coneix prou? La societat catalana coneix prou la Societat Catalana de Comunicació, vull dir? Jo voldria dir, aprofito la pregunta per una cosa que per limitació de temps no he entrat, quan he dit les línies o les associacions o entitats amb les quals vam apuntar algun tipus de relacions, i contestaré una part de la pregunta. Jo crec que la internacionalització hauria de ser una línia en general per tothom, és a dir, ampliar els llaços, per tothom em refereixo per qualsevol tipus d'associació de característiques semblants a la nostra. Per tant, enfortir o fer créixer o establir nous vincles d'àmbit internacional, sigui amb ECREA o amb associacions semblants, crec que hauria de ser una línia. Al mateix temps, però, sense perdre el que és els nostres orígens. O sigui, no per això ens hauríem de transformar a fer una cosa diferent d'allà on venim. O sigui, des dels nostres orígens com a societat filial vinculada a l'Institut d'Estudis Catalans, crec que la línia de la internacionalització estaria bé que pogués fomentar-se. No sé si aquesta és una via o no, o si això contesta el com pot créixer. I en tot cas el que això no contesta és si la societat catalana coneix prou la Societat Catalana de Comunicació, perquè aquí la resposta hauria d'anar per una altra via. Senyors, presidents? No? Sí, Josep Maria. Ara no sé, igual. No soc d'efectes retardats i contesto la primera pregunta. No la que toca, però bé. No, a mi em dona la sensació que si en aquesta societat hi ha investigadors de totes les universitats, de totes les facultats, facultats que tinguin estudis de comunicació. Si a més hi ha gent que no estan, hi ha investigadors que no estan en l'òrbita estricta universitària, si som en aquest aspecte molt generalistes i molt generalistes també territorialment, jo crec que hi ha un primer pas que algú que va ajuntar totes les universitats catalanes i, per exemple, tenen una editorial conjunta i publiquen llibres tots allà. Per què no es podia ser que la nostra revista es convertís en la gran revista de comunicació indexada d'aquestes que té un nivell i en la que hi participés si no fos el resultat de la col·laboració de totes les facultats de comunicació de l'àmbit dels països catalans? Per què no? Per què no? Seria tan difícil. Ara, avui dia, a les poques que hi ha, publiquen com poden, tenen l'impacte que tenen. Clar, resulta que els investigadors catalans, la gent que ha de fer currículum o que necessita fer mails, s'ha d'anar a publicar a saber on. Per què no tenir una revista amb un comitè científic, amb lectures cegues, és a dir, una revista que pugui ser indexada i valorada a nivell internacional, que comptés amb la col·laboració de totes les facultats que tenen estudis de comunicació i que la societat fos una mena el pal de paller, res més que això. Perquè sí que és evident, que això és més que no pot fer, que bé, l'acadèmia té una certa tentació a fer tribus. I per tant, com aquí estan molt tribalitzats, doncs, jo no sé si els de la Pompeu la gent és els de l'Autònoma, no sé què, jo ja, el que es digui la veritat, com jo vinc d'un altre món, encara que estigui en aquest, a vegades hi ha coses que no les entenc. Però em sembla que si impareix el raonament pràctic, que és el de dir, escolta'm, solets valem el que valem, però junts podem valdre molt, jo crec que si aquesta fos la casa que pogués fer aquest punt de trobada, a mi em sembla que una iniciativa que toca fer ara és tenir un tipus de publicació de prestigi on conflueixin les recerques de tota la gent que estan investigant a les diferents facultats de comunicació, que són moltes, i que no se n'hagin d'anar a publicar a llocs on les que, per exemple, recerques en català s'han de transcriure a l'espanyol perquè la revista és espanyola. O en anglès. O allà on sí, o en anglès, m'és igual. A mi sembla que això podria ser una qüestió interessant. Ara, en fi, la cara amb la que em mira el personal vol dir que no sigui molt viable, que diguem. Siguem realistes, demanem l'impossible. Josep Maria, la Pompeu Fabra no tenim revista, per tant. No tenim revista del Pompeu Fabra, per tant, per part nostra, tota la disposició. Raó de més. No, el que passa que no és una revista només, són moltes revistes. O sigui, el que no ens podem permetre és que, amb tantes universitats que hi ha, no sé què, o sigui, tinguem una sola revista en l'àmbit català. O sigui, en l'àmbit català hi han d'haver-hi més revistes i les coordinacions amb les universitats estan molt bé, però diguéssim, aquesta és de tots els socis i de tots els investigadors, de totes les universitats. I n'hi ha d'haver més, no només una per tot l'àmbit, és que hi ha moltes facultats, o sigui, hi ha moltes institucions. I aleshores els investigadors catalans necessiten com més millor i per suposat la iniciativa. I de qualitat, perquè clar, aquestes que no puntuen enlloc. No, no, diguéssim, en concret la de comunicació ja puntua, diguéssim, en totes les... precisament per al treball aquest que s'ha fet durant tot aquest temps. No, clar, no estem en els índexs internacionals del JCR, però és que d'espanyoles pràcticament n'hi ha molt poquetes, no? Però vull dir que sí que ja té... Si fem un pas més, crec que parlarem dels sexennis de recerca ja. Diguem que és allò, justo lo que nos falta per entrar en un tema complex. Escolteu, el tema s'ha acabat, però deixeu-me que faci una pregunta general i aniria bé que contestéssiu. Quins creieu allò que són els reptes de futur de la Societat Catalana de Comunicació? Potser el Josep Maria ha dit allò de la revista. Què penseu? Jo discuteixo una altra sessió ara sobre el futur. Hi ha un altre futur? Bueno, futur de recerca en comunicació i com la societat catalana pot contribuir-hi. Sí, oi tant, Jaume, per favor. La resposta sempre és fàcil, és estar al dia. Jo voldria anotar una cosa que, tot i que aquest no és l'àmbit, però sí que hi té a veure, és a dir, la precarització laboral dels investigadors és cada cop més potent. Aquesta és una cosa que des de la societat també l'hem de veure. Jo crec que això és molt important. La precarització, és a dir, el govern de la Generalitat fa una política molt estranya en aquest sentit. De fet, fa una política pròpia, des de fa alguns anys, que no té a veure amb l'espanyola, però resulta que contribueix més que l'espanyola a la precarització. S'estan convocant places de titulars a totes les universitats espanyoles. A Catalunya les places de titulars no es convoquen. No ens sembla malament ni bé, no es convoquen. Però tots els que estem a departaments universitaris i tots els que dirigim tesis doctorals i tenim joves investigadors sabem quin és el nivell de preocupació que hi ha en aquests moments. Jo crec que això forma part del futur que la societat ha d'afrontar. La societat això ho notarà. I per tant, no només per interès propi, aquest notar-ho o no notar-ho, sinó per interès general dels nostres joves col·legues. Jo crec que aquest és un tema sobre el qual no sé si fins i tot el govern no caldria prendre algun tipus de posició pública, vull dir. A mi em sembla molt i molt interessant això que dius, Jaume, perquè la col·laboració que fa la Societat Catalana de Comunicació amb les institucions acadèmiques ha de ser una col·laboració que no introdueixi elements de competitivitat d'ella amb els altres. Això seria, crec, un error, no? Però ha d'aprofitar els espais en què és possible la col·laboració reforçant la realitat i l'intent dels altres. I aquesta és una d'elles. Una certa funció també sindical de... Escolta, què és tot això dels crèdits i de la manera com s'avalua els investigadors? Alguna cosa ha de dir la societat perquè té autoritat per fer-ho. No ho farà el pobre... Perdoneu, el pobre que està fent la seva carrera acadèmica perquè no li toca més remei que passar pel tubo, perquè si no passa pel tubo no tindrà futur professional. Però, en canvi, la societat sí que té la independència i l'autoritat per participar en la política d'investigació del país i en l'àmbit de la comunicació en particular. Per tant, crec que hi ha algunes d'aquestes àrees en què la col·laboració pot ser molt positiva per les dues parts. I acabo amb un altre exemple, que la trobo una activitat que fa l'associació, que haig de dir que a mi m'agrada moltíssim, és la jornada que es fa quan joves investigadors de totes les universitats venen a presentar les seves tesis i es coneixen per primera vegada. Això ho trobo fonamental, és a dir, gent que està al país petit, que som nosaltres, i que estudiants d'una universitat de Tarragona que no s'ha vist mai amb un de Lleida o amb un d'això. Això trobo que és un altre exemple del vigor que té la possibilitat de continuar l'activitat nostra. Perdoneu que vaig una mica... ràpid perquè estem fora de termini. Ja està. Escolteu, moltíssimes gràcies per la vostra presència aquí. Hem d'acabar la taula rodona. Ara hi ha un moment de pausa cafè i després comença la segona tanda. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bon dia a tothom, reprenem el debat, benvolgudes, benvolguts. Començaré sense gaire protocol perquè ja l'hem fet abans i hem donat la benvinguda a tots. Benvinguts de nou a aquesta taula rodona. Parlarem a continuació del futur de la recerca, el futur de la recerca en comunicació. I permeteu-me que comenci per recordar-vos que ens trobem a la sala Joan i Pere Corominas i per explicar-vos que sense conèixer-lo personalment mai, jo tinc un afecte especial per en Joan Corominas. Perquè abans de fer publicitat i relacions públiques, la primera carrera universitària que vaig estudiar va ser Filologia Hispànica a la Universitat de Barcelona i tot i que em vaig especialitzar en literatura, al llarg d'aquells anys vaig desenvolupar un interès i una fascinació per les paraules. I hi havia dues obres magnífiques, dues obres enormes, dues òpera magna que m'impressionaren molt, que eren el Diccionario de Uso, de María Moliner, de l'espanyol, i el diccionari etimològic de Joan Corominas. El diccionari de María Moliner ens feia accessible tota la riquesa de les paraules, els seus significats i matisos i com la gent les feia servir de manera diferent en llocs diversos. El Diccionario Etimológico de Corominas, per la seva banda, era una espectacular lliçó d'història i d'humilitat i una explicació al mateix temps de qui érem i d'on veníem. Una simple paraula que fem servir pot dir molt de qui som i de com veiem el món. Ens semblava fascinant, per exemple, saber que per a considerar etimològicament algú com a company el que hauríem de fer és compartir el pa amb ell. O que quan en castellà sentíem bochorno fèiem un inconscient homenatge als legionaris romans que quan bufava un vent càlid es recordava de l'aire calorós que bufava des del sud-est de la península itàlica. L'origen de les paraules també agermana o separa els pobles. La finestra, que jo deia amb els meus amics catalans de la universitat, m'acostava la fiestra que feia servir el meu avi gallec, però m'allunyava del castellà de les meves tietes, que elles tenien ventanes, i només podien fer servir l'arrel etimològica llatina per a defenestrar algú, que és una altra cosa, que és llançar-lo per la finestra. El diccionari etimològic de Corominas era una porta secreta que connectava el present amb el passat a través de les paraules. I per això he volgut consultar el mestre, un cop més, després de tants d'anys, per saber d'on ve la paraula investigació. M'imagino que molts de vosaltres ja ho sabeu, que investigació ve de l'arrel llatina vestigium, que vol dir petjada, vol dir rastre. Llavors, investigar, d'alguna manera, seria seguir les petjades, seguir el rastre. I per aquí vull començar, per fer-vos a vosaltres en aquest moment aquesta pregunta. En primer lloc, quines petjades hem de seguir? Quins temes són els que hem d'investigar en comunicació? Ha canviat això? Són els mateixos de quan es va fundar la Societat Catalana de Comunicació o ha canviat els temes que s'han d'investigar en el futur? En segon lloc, com els hem d'investigar? Hem de fer com Linneus, que anava amb el quadern fent dibuixos i prenent notes de les espècies que anava trobant, o com Darwin? I, en tercer lloc, amb quina finalitat? Hem de fer com Linneus una catalogació, una taxonomia, hem de fer com Darwin una anàlisi, una interpretació, o hem d'investigar, potser, en el futur per transformar també el món? Llavors, començo amb aquesta pregunta, poder una mica que tindria tres vessants, sobre els temes de la investigació en comunicació, són els mateixos, han de canviar en el futur, sobre les metodologies, és el mateix que s'havia fet fins ara, o hauríem d'anar cap a un altre escenari, i sobre la finalitat de la investigació, si ha canviat o hauria de canviar en el futur. Qualsevol de vosaltres que vulgui començar? Començar pel mateix ordre. Sí? Sí, molt bé, molt bé. A veure... La veritat és que aquesta sessió d'avui m'està obligant a fer una cosa que és bastant estimulant, que és d'anar pensant no fa 2 anys ni 3, sinó 30 i 40 enrere. I em preguntes quines eren les temàtiques d'estudi que hi havia en l'any 84 i jo estic pensant en el que era el 75-74. I puc explicar la següent experiència, perquè finalment és l'experiència, diguem-ne, inicial de tot aquest bullit. Nosaltres, a l'any 75, a la Universitat Autònoma, llavors la facultat que abans he dit que va néixer en aquella qüestió de caos, amb prou feines tenim biblioteca, la vam construir llavors, teníem una informació sobre el que passava en el món de la recerca en comunicació totalment matitzada per l'Escola de Periodisme Oficial, que inclús hi havia una cosa que es deia la doctrina espanyola de la informació, que era la manera de fer periodisme controlat per la censura, fins i tot hi havia una filosofia d'això, hi havia els famosos estudis que venien d'Itàlia, molt poquetes coses. Fins i tot que vam descobrir la Mass Communication Research. Això és l'any Barcelona, en 1975. Vam descobrir la Mass Communication Research. Però ho vam descobrir en un moment que també rebíem una influència intel·lectual molt potent, sobretot de París i de França. Abans s'ha fet menció la contribució de Josep Maria en els estudis estructurals explicats a l'estudi del periodisme. Però es conflueixen aquestes dues corrents que són les que ens delimiten una mica el panorama. I això va creant una apertura als estudis mediàtics, sociologia, opinió pública, i per una altra banda els estudis més de tipus estructural, més aproximats ja també a la qüestió de la semiòtica. Això era el nostre panorama en aquella època. Tot estava per fer. Què passa avui, com veig jo, en l'actualitat? En l'actualitat passa que les influències s'han multiplicat extraordinàriament, els coneixements són impossibles de controlar, però van permaneixent alguns dels grans problemes. A mi m'agradaria que tornéssim a tenir jove i en plena forma una personalitat com l'Edgar Morin, que tornés a escriure l'esperit del temps. O sigui, quins són els grans problemes d'avui? Com interpretem la globalitat? I per tant, quan jo penso en la problemàtica de la recerca avui, em veig un problema molt gran, és a dir, quines són les grans tendències? Què està passant? Tu parlaves, Berrio, al dematí que estem com en un nou paradigma. Però no sé si és un nou paradigma o bé és una etapa d'una continuïtat que es va evolucionant. Però el repte de la comunicació és saber en cada moment en quin punt estem d'una transformació que és accelerada, però que ja no és accelerada fa poc, sinó que ve accelerada des de fa 40 anys. Llavors, això planteja un tipus de problemàtica d'investigació que segueix sent, per què no dir-ho, molt teòrica. I ja no és una investigació d'una sola disciplina, sinó de moltes disciplines. Jo els puc explicar, no sé si té molt de valor o no, però ho explico perquè és la meva experiència. La majoria de vosaltres sap que jo vaig començar a treballar amb l'Emili Prado en temes de filosofia i llenguatge, després vaig derivar cap a la semiòtica, i a mesura que m'estic dedicant a investigar ara el que vull, perquè estic jubilat i soc emèrit, i puc fer el que vulgui sense haver de fer cap mèrit de res, cada vegada m'he donat més compte que per conèixer comunicació és estudiar història. I el Josep Maria Tresserras deu estar content perquè si no estudio història no entenc res. Per exemple, no entenc els meus treballs últims sobre la ciutat. Si no estudio història no puc interpretar el moviment a Colón i, per tant, haig de començar a estudiar història. Si ara estem estudiant l'evolució de les tecnologies, s'està costant el 25 aniversari dels Jocs Olímpics i m'han dit, ostres, els Jocs Olímpics no hi havia internet. Llavors, què passava? Com funcionava? Què hi havia? Quin sistema de comunicació hi havia? I, per tant, vull dir que ens trobem doblement amb una necessitat teòrica d'interpretar fenòmens globals i grans tendències, i la necessitat d'aproximar-nos des de noves perspectives teòriques multidisciplinars. Aquesta és una mica la meva perspectiva. Llavors, a partir d'aquí, hi ha una altra qüestió, i amb això que em vull acabar perquè són tantíssimes les problemàtiques que hi hauria això que seria molt inconcret. Al final passa que la investigació s'orienta a les demandes socials. Jo suggeriria que algun dia discutíssim sobre fins a quin punt el que hem investigat nosaltres som els que estem aquí presents, ha sigut allò que la societat ens ha anat posant davant de la nostra taula. Quan comença el procés d'autonomia a Catalunya hi ha uns programes molt concrets, la televisió de proximitat, la televisió local, què ens hem trobat nosaltres davant que hem hagut de donar resposta. I veurem com majoritàriament la investigació que s'ha fet és en part resposta de la gent que ens podem dedicar a això a les reclamacions socials. Avui quines són les reclamacions socials? Jo veig una gran contradicció aquí. Veig, d'una banda, un reconeixement aplicat per redefinir el model de negoci del sistema comunicatiu, que és una cosa molt concreta, i, per una altra banda, reclam de la confluència entre comunicació i cultura sobre qüestions de diversitat, ara estàvem parlant, diversitat, la representació de les minories en la cultura contemporània, la supervivència de les identitats, etc. Són dos mons que es conjunten. O sigui, vull dir, com ho veig, hi ha feina per temps. Si no s'acaba el repte, hi ha feina per temps. Moltes gràcies, professor Moragas. Deixem ara la intervenció del professor Casasús. Sí, hola, bon dia, un cop més. A veure, porto unes notes per no estendre'm massa, basades en la carta que vam rebre, que aquesta segona taula rodona primer es parlava del futur de la recerca en comunicació en general, en segon lloc sobre el paper que hi pot desenvolupar la Societat Catalana de Comunicació. Faig d'aquesta manera. No és que sigui cartesiàs, que com ha dit en Jordi Berrio, jo era estructuralista l'any 72, com vaig fer el primer llibre meu, Anàlisi de mitjans, de l'any 72, i amb molta influència, com diu en aquell moment, sobretot per part meva i d'altres, hi ha l'Escola de Periodisme, que tu també hi eres, eres professor, de l'Escola Francesa, dels estructuralistes, Lévi-Strauss, Roland Barthes, Edgar Morin, evidentment sí que hi havia un coneixement a l'Escola de Periodisme de l'Escolesa, hi havia coneixement del que es feia de recerca. No és que el 72 partíssim de zero, sinó que realment ja havien fet molta cosa 10 anys abans a l'escola de l'Església del SIC. Bé, anant al gra, jo veig, pel que fa a la primera part, 3 reptes sobre el futur recerca en comunicació. Jo en poso tres. Un, jo entenc que és l'ètica com a eix central de la recerca i de la formació universitària pels professionals de comunicació. Sobretot amb les xarxes socials, és evident que allò que pot determinar qui és un professional de la comunicació i qui no ho és el grau de compromís amb l'ètica. Jo crec que això el distingirà. Per què? Perquè tothom pot ser comunicador ara. Ara tots som comunicadors. La Societat Catalana de Comunicació podria entrar tothom, perquè tothom és comunicador, evidentment. És el gran avantatge, el gran pas endavant que s'ha fet amb els sistemes actuals de xarxes. Per tant, què és el que distingirà un professional del que no ho és? El compromís amb l'ètica, evidentment. I aquí, fins i tot, s'obren uns camps tremendos de nous oficis, noves professions, el que jo anomeno clínica de rumors, que hi hagués un espai dins del núvol en el qual els rumors fossin sotmesos a recerca. Per tant, aquí hi ha un gran camp, fins i tot pels nostres estudiants, de noves especialitats vinculades, diguem-ne, al tràfic digital. Ja hi són, hi ha gestors de comunitats, etc. Però hi ha moltes més professions noves que les hem de potenciar. Un altre repte, quin és? Jo entenc que són els estudis de recepció. Saber què rep el públic, una mica en la línia que deies tu, que reben dels recercadors, no. Què rep el públic en general? Si estan satisfetes les necessitats informatives objectives, segons la nomenclatura Nordenstreng, kantiana i marxista, les objectives, no les subjectives, el que un vol saber, això sabem que tothom ho pot satisfer. Les objectives, allò que és necessari que la població sàpiga. Això no ho sabem en aquests moments. Els investigadors no sabem què és el que la gent hauria de saber. Sí que sabem el que vol saber perquè els estudis d'audiència ens ho diuen, però a part d'això no fem. Per tant, estem molt endarrerits amb aquest tipus de recerca. I una d'elles, bàsica, perquè no hi ha un consum informatiu de qualitat, perquè allò que la gent desitja saber no és el millor des d'un punt de vista objectiu. Per tant, aquí hi ha una gran bossa de recerca de saber per què la gent no llegeix diaris de qualitat o revistes de qualitat o per què no mira televisió de qualitat. Tenim un interrogant molt gran, som ignorants totalment de la nostra societat. Per tant, aquest és un gran repte, jo entenc, en general de la recerca en comunicació. I l'altre jo crec que és un altre que han fet altres professions, diguem-ne, semblants a la nostra, com medicina, per exemple. En el sentit que és una professió universitària, però amb una derivació professional. Quins han sigut els grans avenços? Han anat cap a la medicina preventiva o predictiva. Nosaltres jo crec que hem d'avançar molt cap a la comunicació preventiva o predictiva. Els nostres professionals del periodisme que han estudiat a les nostres facultats, tots estan als serveis d'urgència. Tots estan a l'última hora, el que ha sortit, en seguida enviar-ho per correu electrònic o pels altres sistemes. Estem tota la gran capacitat nostra que tenim de gent formada a les nostres universitats, estan tots als serveis d'urgència. No hi ha ningú que faci comunicació preventiva, predictiva, com ha fet medicina. La medicina ha avançat cap aquí. La gran massa crítica de medicina ara està a la prevenció, no a les urgències. N'hi hauria d'haver més, no? Concretament, les queixes que hi ha és que no s'atenen prou les urgències. Però no per aquesta raó, no per manca de recursos humans, sinó per manca de distribució dels recursos. La segona part, ja, que per tant, sé que són 6 minuts que he fet, ara venen els 4 o 5 minuts que em resten. Què pot fer la Societat Catalana de Comunicació dins de... Jo entenc que voler abastar aquest tipus de recerca des de la Societat Catalana de Comunicació és una ambició inabastable. Ara, què podem fer modestament? Jo crec que suplir aquells àmbits de la recerca en comunicació que no poden ser atesos per les universitats, per raons territorials. Em refereixo que no podem accedir a ajuts per estudiar temes només de catalanística, per entendre'ns, allò que passa a Catalunya, això, doncs, tant l'estat espanyol com la Unió Europea realment no ens donen investigació per això. Per tant, o per raons mercantils, no? Per tant, hem de fer recerca bàsica, fonamental, teòrica, i des de la catalanística. És l'únic que podem fer, jo crec, des de l'Institut d'Estudis Catalans, concretament la secció de Filosofia i Ciències Socials i més concretament la Societat Catalana de Comunicació. Això sí que està al nostre abast. En això som experts i som especialistes i, a més, tenim vetada qualsevol altra possibilitat, ni de publicar en revistes en anglès sobre temes catalans, entre ells d'història, per exemple, quan has dit història, és impossible, no t'ho publiquen, història de Catalunya en anglès, per tant nosaltres tenim fora dels circuits. Per tant, la societat nostra, Catalana de Comunicació, ha de suplir això. I està en els seus orígens, com tu has dit. Quan es va crear, evidentment, pensàvem en aquells que estem a les universitats, però sobretot en aquell moment no tant, perquè no hi havia centres de recerca com tenia el CAC, sinó la gent que hi ha en moltes grans o petites poblacions de Catalunya d'arxivers, documentalistes, lletraferits que publiquen monogràfics sobre temes de comunicació local. Integrar aquestes persones, aquest era l'objectiu. Aquest objectiu continuarà estant viu, perquè ara hi ha molta gent jove que recerca sobre xarxes socials en molts llocs que no estan a Barcelona, que no estan a les universitats i que haurien d'estar a la Societat Catalana de Comunicació, que per això es va crear. Moltes gràcies, res més. Moltes gràcies, professor Casasús. Cedim ara la paraula a la professora Maria Corominas. Bé, intentaré respondre a les preguntes plantejades pel moderador compartint la reflexió que havia preparat per endavant, però crec que tot quadra. I també crec que les aportacions, almenys fins ara, que estem fent, ens estem mirant el mateix des d'angles diferents i, per tant, potser al final tenim una visió una mica caleidoscòpica, però que ens pot ajudar, o aquest és el sentit. El moderador ens preguntava pels temes. Han canviat els temes? Sí, certament molt. Partíem d'una tradició en la qual tot estava per fer. De fet, quan vam fer un estudi sobre l'evolució de la recerca a Catalunya, dèiem que hi havia una fase en la qual s'havia de fer prerecerca, una mica organitzar, veure quin era l'estat dels treballs fets per veure què és el que es podia fer o el que calia fer. Després hi ha una altra etapa, vaig molt de pressa, en la qual es fa bastanta recerca vinculada a les tesis doctorals que fan o que fem bona part dels que estem optant per la carrera acadèmica i durant molts anys són tesis doctorals, jo diria, de temàtica bastant lliure en el sentit que és triada per les persones que la fem i els directors i fins i tot amb beques de formació del personal investigador, però d'aquesta línia, temàtica lliure. I després anem a una etapa en la qual es fa recerca, però ja la temàtica és molt menys lliure, en el sentit que va lligada a projectes de recerca orientats i finançats i, per tant, les recerques promouen unes línies i no unes altres. I si vols fer la carrera acadèmica t'has d'adequar aquestes línies tant per tesis doctorals com després per publicacions. Per tant, aquí hi ha hagut tota una evolució àmplia. Les finalitats són diferents. En el moment que vaig fer la tesi doctoral era un context de creació dels mitjans públics i em va semblar d'interès, i ho vaig fer així, una tesi sobre polítiques lingüístiques aplicades a la ràdio-televisió a països de l'Europa Occidental i pensant en el context que hi havia aquí. Posteriorment a això, altres han hagut de fer tesis per als interessos dels plans nacionals o dels plans nacionals de recerca, lligant-ho a les finalitats. Reptes. I aquí voldria introduir una cosa que també ha apuntat el doctor Casasús, o voldria mirar això des d'un altre punt de vista. Jo crec que un dels reptes per la recerca en comunicació a Catalunya, a Xangai, a San Francisco, amb independència del lloc on ens trobem, a dia d'avui és intentar entendre tot el que és, ho diré molt ràpidament, però tot el que és l'algoritme i les derivades de l'algoritme, entre d'altres, les dades o el que alguns autors anomenen el dadisme, tot el que representa això. M'ha fet certa gràcia l'al·lusió a la història del doctor Miquel de Moragas perquè jo estic intentant entrar aquí sent d'una altra època també, el Josep Maria Martí deia jo soc analògic, jo també, potser no tant, però una via que per mi ha estat una via d'accés en aquest camp ha estat un historiador. L'obra més coneguda és Yuval Harari, la seva obra més coneguda és Sapiens, jo no hi he entrat per Sapiens sinó per una obra que es diu Homo Deus, i el subtítol és, el dic de memòria, però el sentit és aquest, Apunts per una història del demà, o breu Apunts per una història del futur, en la qual planteja alguns dels reptes que a mi em semblen rellevants. Ell és israelià, format a Oxford, treballant en diverses universitats, i crec que això és un tema d'interès per a tots en la recerca. Què hi podem fer des de la Societat Catalana de Comunicació? Segurament no hi podem fer el mateix que es pot fer des de San Francisco des d'un altre àmbit, però si considerem que aquest és un tema rellevant, com a mínim podem posar-ho en el mapa i intentar dir, bé, podem pensar sobre això i veure quines conseqüències té, no per als cercadors en anglès i no sé què, sinó quines conseqüències té per al català o per les institucions de Catalunya, per exemple. No tinc una fórmula per dir crec que s'hauria de fer d'aquesta manera, però crec que en els temes no podem ser competitius, en determinats temes no, però de la mateixa manera que a l'origen es volia fer una acció de dir, bé, en aquest context potser la societat pot proporcionar un coneixement informat per incidir en l'àmbit de la política, polítiques de comunicació dels anys 80, doncs ara un coneixement informat potser sobre aquest àmbit. Lògicament, i acabo amb això, però això comporta canvis en les metodologies, va per ser. Un apunt, crec que aquí podrien fer-hi o poden, en principi poden, fer-hi una gran aportació als joves investigadors. Una altra cosa és que com aconseguim que puguin fer aquesta aportació sense que, i m'agradaria explicar-me bé, sense que això els penalitzés. M'agradaria explicar-me bé en el sentit següent. Quan parlàvem de les revistes científiques i la necessitat d'anar a publicacions indexades que et donin punts pels sexennis o per les acreditacions, es dona el cas que publicar en català t'acaba perjudicant. Dic indirectament, perquè ningú et resta punts per dir «Ai, has publicat en català, et resto punts». Però, com que no et donen punts, tu has dedicat un temps per preparar-te per publicar en català, el temps que has dedicat a això no ho has fet per una revista indexada, per tant, indirectament et perjudica. És en aquest sentit. Crec que els joves són els que poden fer l'aportació més important, però hauríem de trobar la manera que, encara que sigui indirectament, això no els perjudiqués. I acabo. Moltes gràcies, professora Maria Corominas. Gràcies. No tenim molt de temps i, per tant, aquestes preguntes i aquestes reflexions podrien durar dies, setmanes, mesos, anys, podrien no acabar mai, no? Jo intentaré dir una frase, a títol, diguéssim, dels periodistes, no? O sigui, les temàtiques han canviat, però les problemàtiques són les mateixes. Les problemàtiques són exactament les mateixes. Jo, precisament, era una persona que he vist tota la transició digital en vivo i en directe, perquè la meva tesi doctoral la vaig fer amb màquina d'escriure i, per suposat, m'he hagut de reciclar com tothom i, a més, se suposa que en alguns períodes de la meva vida m'he especialitzat en qüestions de noves tecnologies, etcètera, quan potser ningú hi creia en aquest aspecte. Però la reflexió en profunditat, quan un es va fent gran, com ara ja soc, que tinc els cabells ja una mica blanquets, doncs és que des que estem a la Terra, l'únic que ens preocupa són les interaccions humanes. O sigui, la comunicació està en l'ésser humà des que apareix i, per tant, aquesta problemàtica de com ens relacionem amb els altres és la mateixa. I les maneres de com ho fem i de com necessitem els altres i com necessitem la socialització és la mateixa d'etapes precedents. L'únic que han canviat són els estris, les maneres, els instruments, etcètera. Però les angoixes, l'ètica, la manipulació, el poder, tot això és el mateix que ja teníem des dels principis. I l'única cosa que succeeix ara és que és això. Hi ha uns altres instruments que permeten que aquest poder s'apropiï de certs elements, que es manipuli, que, diguéssim, els principis ètics cada vegada estan més en qüestió i ja ni tan sols estan en consideració. Però per mi les grans problemàtiques continuen sent les mateixes de sempre. I precisament per aquesta deformació històrica, si veiem en diferents períodes històrics, sempre els pensadors han tornat al mateix. És una civilització que està en decadència, això, evidentment, no s'aguanta enlloc, tenim grans reptes de tornar a trobar el camí, de com seguir, etcètera. I l'avantatge de la comunicació és que en els últims períodes s'ha posat com a centralitat, o sigui, és molt central i això ens pot beneficiar en el sentit que abans, per suposat, ningú ens donava ni una engruna per poder investigar res i en els últims temps sí, s'ha donat més o menys algun tipus d'ajut i això fa que ara tinguem potser més capacitat d'influir. Perquè jo sí que soc de les persones que considero que la nostra tasca és influir, però influir en aquest potser sentit humanista i idealista també que les coses siguin millors. I siguin millors en poques coses, però, per exemple, l'element que es plantejava de l'ètica no només implica que nosaltres reflexionem sobre l'ètica, etcètera, sinó que ens comportem èticament també en les nostres praxis. I una de les praxis, per exemple, que ha quedat demostrada és que inclús en la universitat això que abans era un element substanciós doncs està en perill. Perquè, per exemple, recordeu l'última informació del catedràtic de la Juan Carlos, plagiat que se l'ha agafat del rector, exactament, del rector de la Juan Carlos, que se l'ha agafat amb un plagi flagrant de la seva obra i la CRUE ha fet veure que això no era important i el seu claustre també, o sigui, això és molt greu, jo fins ara no havia vist mai això, aquest atemptat, diguéssim, a la cosa més elemental que és l'acadèmia, que era l'únic reducte on des de la independència es podia dir no, això èticament és totalment, no sé, punible, o diguéssim, s'ha de defensar. Què vull dir amb això? Vull dir que tenim un repte molt, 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 molt important i que, a més, no és fàcil perquè precisament el que ha succeït en els últims anys ha estat l'atomització de la investigació degut a tots els problemes, diguéssim, d'obtenir recursos, dels punts que se'ns consideri investigadors de primera i puguem prosperar, etcètera. Llavors fa que aquestes grans problemàtiques no s'abordin d'una manera holística, d'una manera més important i que cada un es quedi amb el seu trosset i amb la seva parcel·la i potser la societat, per acabar ja, perquè potser m'he donat una volta una mica massa desordenada, per acabar la societat podria ser també aquest pol on aquestes reflexions que no tenen lloc en cap instància perquè no tenen gratificació, no, benefici tangible, doncs es podrien plantejar d'una manera més, això, de caire més de reflexió, de més fora de les coses més immediates i quotidianes que hem de resoldre i hem d'atendre cadascun de nosaltres. I aquesta potser podria ser el tipus de paper de la societat. També he de dir una altra cosa, que a vegades fem això de dir dels joves investigadors i jo considero que és fonamental, igual que en els equips mèdics o en altres disciplines, és aquesta sinergia amb sèniors joves. Els sèniors, evidentment, no tenim molta idea de moltes coses, però potser tenim més temps a vegades en no pensar en el més immediat i en reflexionar més, una reflexió, diguéssim, més àmplia i, per tant, aquesta sinergia crec que és inevitable. Ja sé que a vegades és molt pesat perquè els iaios ens costa a vegades dir les coses, però és interessant, diguéssim, aquest tipus de reflexió intergeneracional i, per suposat, també entre sèniors i joves. Gràcies, professora Rosa Franquet. Deixeu-me que faci una mica de periodista incisiu, estil Ana Blanco, i us faci una repregunta, perquè hem parlat de temes, breument de metodologies, però sobre la finalitat última de la recerca en comunicació no acabo de veure clar. Crec que ha quedat clar que en l'inici hi havia aquesta idea de formar el cos acadèmic en comunicació a Catalunya, però aquesta etapa ja ha passat. Quins serien els reptes de futur, les línies de futur? Seria enfortir la relació amb les empreses, ser un pol, diguéssim, d'innovació empresarial, crear un ecosistema, ajudar a la creació d'un ecosistema de comunicació català, enfortir la disciplina i acabar de lligar-nos a la recerca europea i internacional. Com ho veuríeu, això? A veure, respondré només el que m'interessaria fer a mi, perquè veig que són moltes possibilitats d'aplicacions. Jo crec que una de les principals coses que ha de fer la recerca és ajudar no a les empreses en concret, sinó al conjunt de la societat a saber què passa. Què passa amb la comunicació? Què ens està passant a casa amb els fills, amb els nets? Què està passant amb la telefonia mòbil i les interactuacions diferents? Com s'està produint la barreja entre medis i no medi? Tot això és un embolic molt gran i això la investigació ho ha d'explicar. És a dir, clar, afortunadament hem tingut alguns grans pensadors, per exemple, va morir fa poc Bauman, que ens va donar algun concepte i això és líquido. Ja m'ajuda una mica el concepte líquid, però interpretar el fenomen, perquè si no, mires, com si ens haguéssim parat en el Twitter, no? El Twitter, estem ficats dintre el Twitter, no sabem veure la perspectiva, però què passarà? Quina evolució tindrà aquesta qüestió? Això que preguntava la Josep Maria, per què la gent no vol periodisme de qualitat? Quins són els motius? O sigui, vull dir que hi ha una part de la investigació en comunicació que és un aspecte fonamental de la investigació sobre la societat contemporània i que des de la comunicació interpretem la societat contemporània i que no es pot interpretar la societat contemporània sense posar la mirada en aquests fenòmens comunicatius. Això és una de les missions que jo crec que li correspon a la recerca. Ara, òbviament hi ha moltes altres, ja has de poder explicar coses concretes que, escolta, i si jo pogués dedicar-me tota la vida a investigar el que volgués, diré, ara jo vull dedicar-me a estudiar com pot ser, perdoneu que faci com un xiste, què pot fer el Barça per convertir-se en una empresa potentíssima que pugui fitxar el Messi 2 o 3 vegades, que tingui audiències mundials, que tingui utilització del Twitter, són coneixements pràctics, tant de bo el podríem conèixer. O bé a l'avantguarda i dir, escolta, jo li vendré a vostè el mecanisme que vostè ha de fer per ser competitiu. N'hi ha moltes activitats d'aquest tipus, però deixem-ho distingir, el que són interpretacions globals del que són possibles interpretacions privades. I vull dir que pel que jo estic veient avui, els pares que tenen fills, naturalment, la gent, les escoles, la vida, la gent que organitza festes, tothom està molt preocupat en com repercutirà el sistema comunicatiu. Llavors, només vull posar un exemple per explicar com ho estic vivint jo. Jo ara estic treballant una mica en els 25 anys, no perquè sigui els 25 anys, sinó perquè m'ho estan demanant, allò que deia abans, m'ho estan demanant, què passava a Barcelona l'any 92? I deia, doncs no hi havia internet. No hi havia internet. Llavors, què hi havia que no hi havia internet? I me n'adono compte, per exemple, que no hi havia telèfon mòbil. No, sí que hi havia telèfon mòbil. El director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió tenia un telèfon mòbil al seu cotxe. La policia tenia telèfon mòbil. Hi havia el videotext, hi havia el teletext, hi havia un sistema informàtic molt desenvolupat. Com evoluciona això? Què és el que ha passat? Llavors, és possible que pugui arribar a la següent conclusió. Al 92 hi havia un sistema tecnològic comunicatiu molt vertical que reforçava l'autoritat de les grans institucions. I això avui com si s'hagués trencat, però no m'acabo d'atrevir a dir que això s'ha trencat, sinó que està combinat possiblement amb noves formes mixtes de control més transversal amb control més unidireccional. Bé, no sé, vull dir, explico el que em preocupa en la investigació en comunicació per comprendre el món contemporani. I acabo amb una qüestió. Una de les coses que ens ha passat és que, i això per influència, ho he dit moltes vegades, de la tradició investigadora latinoamericana, els estudis de comunicació s'han convergit amb els estudis culturals. I avui en dia no és només comunicació, és comunicació-cultura amb una nova dialèctica. I això també és un altre element per explicar això de que la investigació ens pot servir per interpretar el món i no es pot fer sense l'estudi de comunicació. Bé, això és el que puc contestar en aquest moment. Jo subscriuria el seu plantejament, completament d'acord, amb el benentès que també, com ella ha dit, és un objectiu general i després altres objectius dins dels quals s'inclourien els que s'ha comentat, que ja han recollit alguns quan deia l'exemple del Barça o la Vanguardia, o tu també deies enfortir la disciplina i la recerca internacional, també, però dins del marc d'aquest objectiu general. Jo subscric això. Sí, em sembla també que és molt important, però jo també posaria l'èmfasi amb l'aspecte transformador. O sigui, l'aspecte transformador, la comunicació, ens permet aquest efecte que tingui incidència social. I aleshores no ens podem permetre luxe. Nosaltres hem estat persones privilegiades que hem estat en institucions públiques de qualitat i hem estat amb possibilitat de fer investigació, recerca, de conèixer col·legues en el món de la comunicació internacionals, etcètera, de tenir influències de molta gent. I jo crec que la societat necessita també aquesta acció transformadora que avui en dia poques institucions la poden fer. Des de la independència, de les societats, de l'Institut d'Estudis Catalans o des de les universitats, és molt important això, perquè des dels mitjans no es fa, des de les empreses no es fa, estem amb l'espiral només dels diners. Jo recordo quan era jove que a mi els diners molt no em preocupava perquè mentre tingués per viure ja estava bé, i reconeixo que això em donava una llibertat que avui els joves no tenen perquè estan totalment només pensant en què són en funció del que consumeixen, i aleshores jo crec que històricament ens toca també aquest paper, o sigui, aquest paper que la investigació que fem tingui incidència en explicar aquests fenòmens que ningú vol explicar perquè són dolorosos, perquè són contradictoris, però que tenen importància perquè el que pretenen també és una societat millor i necessitem aquesta societat millor, perquè si no estem abocats a una societat totalment mercantilista i a més desigualitària, on cada vegada serà més difícil les persones que tenen orientacions sexuals diferents. O sigui, estem en una involució social actualment en tot el món, i estem veient amb Putin, amb Trump, amb tot això, i per tant nosaltres no ens podem permetre el luxe de dir fer veure que això no succeeix. Això succeeix i aquesta responsabilitat social ens fa que les persones que venen a nosaltres, que volen fer tesis, que volen fer investigació, incideixin en aquests aspectes també decisius d'aquesta acció transformadora. I aleshores, per això jo deia que la problemàtica continua sent la mateixa, perquè la problemàtica és la desigualtat, el poder i tota una sèrie de coses que, a més ara, amb les noves tecnologies encara són més perverses. O sigui, encara que som més pervers, aquest poder encara és més pervers, encara les desigualtats s'estan agreujant cada vegada més i si no hi posem algun tipus de fre, segurament els nostres nets tindran una societat molt pitjor de la que hem viscut nosaltres. I aquí sí que penso que és important que els diguem a les empreses com poden millorar, però com poden millorar en el fet de no solament guanyar diners, sinó guanyar diners però amb aquesta ètica i amb aquesta responsabilitat social, perquè el que ells fan no és com fa l'empresa d'automòbils, que només ha de vigilar la seguretat i que no gasti molta energia, sinó que estem treballant amb material sensible. I des de l'acadèmia, jo crec, i des de la societat, crec que tenim aquesta responsabilitat social. Gràcies, moderador. A veure, a mi em resulta difícil perquè les preguntes que has fet, de fet, jo les havia respost abans, no? Però el que més difícil, arrel del que ha dit Miquel de Moragas, és fer abstracció d'allò que un personalment ens interessa investigar. Per tant, a vegades dius, el que tu estàs fent no té res a veure amb el que proposes que s'ha de fer. Evidentment, jo la meva investigació ara, ja la sabeu, suposo la major part, des de fa 5 anys la vaig publicant cada dia els resultats en el diari Ara. Estic seguint les meves recerques sobre història del periodisme, dels gèneres, dels autors i dels estils. Sense ser historiador, perquè jo no em considero, no sóc com el Tresserras o Marín, que són historiadors, en Guillamet o en Figueres. I es tracta de la història per això que dius tu, perquè la història no solament en comunicació, sinó en matemàtiques és fonamental. No es pot estudiar matemàtica si no saps història de la matemàtica, perquè pots estar estudiant un teorema que ja està descobert fa anys. Nosaltres, això ens ha passat, és el gran defecte, Miquel, del nostre àmbit, que durant molts anys vam abandonar la història, no de la història del periodisme i de la comunicació, sinó la metahistòria, la història dels estudis sobre comunicació. Quan abans he citat, l'any 1690 es llegeix la primera tesi a Leipzig, en aquella tesi que està traduïda al català, perquè ho vam poder fer aquí a l'institut amb una subvenció que vam tenir, es diuen coses que són les que es plantegem ara encara. O sigui que en 300 anys, com que no sabem la història, cosa que sí que saben els matemàtics, de la nostra professió ens estem fent preguntes que fa 300 anys a Leipzig ja es formulava el primer que va fer una tesi. Aquesta és una de les grans debilitats nostres. Bé, això és el que estic fent jo ara. Ara, jo recordeu que he dit allò de l'ètica perquè amb aquesta línia que dius transformadora, és a dir, en un moment que tothom pot ser comunicador i per tant ja deia tothom, tots els catalans podrien ser socis de la Societat Catalana de Comunicació perquè tots ho som en aquest moment. Tothom té capacitat d'enviar notícies i rebre-les i per tant això ha canviat totalment. És el canvi més fonamental que hi ha hagut. Què pot distingir la gent que es preocupem d'això tant de la recerca com de la formació de nous comunicadors? Doncs jo entenc que és l'ètica, el compromís amb l'ètica, encara que, evidentment, el compromís de dir amb la veritat, amb la justícia, la llibertat i la solidaritat. El compromís amb això distingirà qualsevol persona que envia notícies per internet d'un professional de la comunicació, que encara que no hagi estudiat a les facultats de comunicació. Simplement és una qüestió, un desideràtum personal. L'altre era que deia d'això, tu també ho has dit, no sabem la gent el que vol o que espera, ho saben els finlandesos, suecs i noruecs, perquè allí han fet estudis d'aquest tipus. Aquí a Catalunya no sabem la gent què vol de nosaltres, què pensa, per què consumeix determinats periòdics o determinats canals de televisió o accedeix a determinades webs o determinades xarxes, no sabem res. Per tant, aquí és un camp immens per estudiar i per formar la nostra gent, tant amb l'aspecte de l'ètica com amb aquest. Per què? Perquè ens diuen, bueno, però si cada cop hi ha menys diaris, sí, però cada cop hi ha noves professions vinculades a les xarxes. Ja he dit abans allò, la idea d'una clínica de rumors, la idea de gestors de comunitats, que això ja existeix. Per tant, hem d'estimular la nostra joventut estudiantil que hi tenen moltes possibilitats fins i tot d'imaginar noves professions. I l'altra, la comunicació preventiva. No pot ser que nosaltres enviem els nostres estudiants només a urgències, que vagin als llocs on ha hagut una desgràcia, sinó que nosaltres hem de preveure les desgràcies i ajudar la societat a evitar-les a través de la comunicació, donant una comunicació en el camp de la salut, en el camp de les catàstrofes naturals, de les guerres, fins i tot de la corrupció, de l'economia, que el ciutadà normal se senti atès pels comunicadors professionals que li diuen com s'ha de preparar pel futur. Aquesta jo crec que és la idea en la línia, fins i tot, que dius tu, de transformació. Res més, gràcies. No m'agradaria acabar, que ara ens queden uns minuts, i crec que ja que hem fet una taula rodona estaria bé que donéssim peu a fer algunes preguntes al públic. Ens queden uns minutets, no sé si algú de vosaltres voldria intervenir, fer alguna pregunta als expresidents de la Societat Catalana de Comunicació. Endavant. Jo soc forester perquè soc de pedagogia, però evidentment vaig treballar amb els estudis de doctorat conjuntament en comunicació, precisament interessat en educació, comunicació i cultura. Subscric el que deia el professor, el doctor Moragas, que potser avui no podeu separar comunicació i cultura, venen processos molt interrelacionats i afegiria educació. És a dir, educació, comunicació i cultura venen a ser tres funcions especialitzades, però que al final la realització i els efectes són totalment interaccionats i per tant hem de trobar maneres de fer unes investigacions molt interdisciplinàries alhora que tinguin en compte cada vessant. En tot cas, jo, una observació, penso que els de la publicitat són els que ho saben fer millor, però perquè poden aïllar només una variable, que consumeixis el producte, i per tant, aïllant aquesta variable producte, ho focalitzen tot per aquí. Quan parlem d'educació, comunicació i cultura en el sentit ampli, és molt complexa i no ho tenim fàcil, però jo subscric el que heu estat dient i en general totes les intervencions m'han resultat francament interessants. En paral·lel amb pedagogia, gràcies. Jo voldria aprofitar aquesta intervenció per dir que possiblement no totes les persones que estan habitualment a la Societat Catalana de Comunicació coneixen prou bé la integració de la societat dins de la secció de Filosofia i Ciències Socials, de la qual som membres, alguns ja emèrits, el Josep Maria, la Maria Corominas, el Jaume Guillamet i jo. Però és que en la societat convivim amb la gent de pedagogia, la gent d'antropologia, la gent de les diverses àrees de ciències socials. Això ens dona una oportunitat extraordinària i jo crec que un dels objectius que s'hauria de plantejar, potser en el futur, en el programa de la secció, és fer activitats conjuntes amb la Societat Catalana de Pedagogia, es diu així, de pedagogia, o amb la Societat Catalana de Sociologia, que són també, igual com nosaltres, filials de l'IEC i dintre de la mateixa secció. Per tant, això seria més una plataforma que existeix. Afortunadament, l'hem d'aprofitar. És a dir, nosaltres quan ens reunim a la secció compartim unes 20 i pico de persones. A més, i deixem somriure, que em presideix per la Maria Corominas. Jo no sé si la Maria se sent còmoda com a comunicòloga o com a científica social dedicada a la comunicació, però en tot cas, la Maria Corominas, que és la que tenim aquí, és la presidenta de la secció i, per tant, és un bon símbol de com la comunicació avui té un paper en el conjunt de l'articulat de les ciències socials. Certament. La comunicació és una de les àrees, juntament amb pedagogia, psicologia, dret, economia, filosofia, ciència política, antropologia, que estem junts, no sé si encara me'n descuido alguna, demografia i geografia, em descuidava aquesta, o sigui, som un conjunt d'àrees i... Ciència política i sociologia, sí. Som un conjunt d'àrees i també dins de la secció totes les societats filials. Per tant, la secció és una plataforma, efectivament, per fer coses conjuntes o interdisciplinàries i aquest és un dels objectius que tenim i que esperem que puguem concretar. Per acabar, només volia dir que la Societat Catalana de Comunicació té prou exemples de persones que han investigat temes que han sortit aquí. La qüestió de l'ètica, per exemple, en el cas de l'Alzius, que té aquell llibre internacional sobre tota la qüestió ètica que plantejava, diguéssim, altres investigadors i investigadores que han fet d'història, o sigui que hi ha moltíssim treball fet, o sigui no vol dir que aquests reptes que tenim no hi hagi molta trajectòria feta, el que s'ha de continuar, però per suposat molts socis i sòcies de la societat han contribuït, jo crec, al debat d'una manera decisiva i gràcies a ells doncs avui en dia també tenim tota una sèrie de coses que han avançat de manera important. Que m'agrada que hagi sortit aquesta intervenció perquè, clar, hem contestat cap als reptes i al mirar cap als reptes no hem mirat cap a d'on venim, però per tant està bé tenir en compte també d'on venim tot el que hi ha en recerca. Alguna pregunta més? Algú? Ens anima a participar? Endavant. El fet que molts investigadors que venen a tesis doctorals vinguin d'altres països i abans diguem hi ha un mostre de l'Amèrica Llatina, ara ja venen de països asiàtics. Com pot millorar, canviar el tema de la recerca a Catalunya? És a dir, ens trobarem que temes que puguin ser més de caràcter, potser no és el tema local, no es desenvolupin tant, sinó que siguin temes molt més alineats del que poden ser els interessos de la societat catalana? Jo com soc un outsider, tinc cap càrrec a cap universitat, vull dir una cosa que em preocupa. Moltes universitats estan plantejant això com una forma de tenir ingressos addicionals. I quan veig aquest grup de xinesos que estan tots allà, venen a fer estudis sobre formació genèrica. Aquest és un aspecte que m'agradaria que algú pogués explicar-ho amb detall. És una política d'obtenir recursos a canvi d'una pèrdua del nivell de qualitat objectiva de la formació, que és un gran problema aquest. Perquè si només fos això, si fos la tradició que nosaltres teníem amb Llatinoamèrica, eren cursos superinteressants. Jo recordo cursos que, per l'hora de posar exemples, hi havia un noi o una noia que venia del Perú, l'altre que venia del Brasil, l'altre que venia del Mèxic, l'altre que venia de València, l'altre que venia de Madrid. Era extraordinari la riquesa del debat en els programes de doctorat com venien aquesta ara. La qüestió de Xina, l'últim exemple que jo he tingut, he viscut, és que no enteníem el que deia perquè parlava en castellà quan parlava en castellà. Llavors, per tant, això és un problema atípic, és un problema atípic. No sé si ho veieu així o... Això es va plantejar i aleshores, per exemple, amb alguns màsters, en el cas que jo hi soc, només admès una persona xinesa que tenia competència lingüística en castellà i en anglès, per tant podia comprendre tot el que es deia i ja es va decidir que no s'acceptaria cap alumne que ve normalment de filologia i tot això i aleshores que no tenen ni les competències en comunicació ni les competències moltes vegades lingüístiques perquè han fet un curset de 2 anys i no entenen el que s'explica. I això crec que és un repte per les universitats que no han de permetre a aquests estudiants perquè això va en detriment del resta. I al final hi ha alguns llocs que només hi haurà xinesos perquè la resta de gent no voldrà venir perquè el nivell és tan baix, perquè com que no entenen el que es diu, doncs de totes maneres hi ha internacionalització perquè també tenim estudiants que venen d'altres països europeus i per suposat també llatinoamericans i s'hauria de fer un esforç a treure precisament aquest talent internacional però també diguéssim d'Europa perquè el prestigi de les nostres universitats ara ja ho permet això diguéssim i crec que s'han fet també camins importants amb aquest tema. Sí, jo aquí no sé si estem cometent un perill d'exemplificar. La pregunta venia sobre si s'està obrint els temes a influències internacionals. Ens hem centrat només en estudiants xinesos. Bé, al sistema universitari català i en concret a les facultats de comunicació venen estudiants, afortunadament, pràcticament ja de tot arreu del món. I crec que la pregunta era molt pertinent en el sentit això farà canviar, els temes locals tendiran a desaparèixer, anirem a estudiar temes que tinguin un efecte, un impacte a nivell global? Serem capaços de fer això? No sé si voleu... Deixem-ne, perquè jo com que he parlat més de xinos, ara deixem-ne parlar dels altres. Jo crec que Barcelona en concret és un lloc fantàstic a nivell mundial per estudiar comunicació avui. El que aprens tu a l'aula i a la biblioteca i el que aprens al sortir al carrer i baixar per la Rambla a Catalunya. És a dir, que Barcelona és un lloc fantàstic per estudiar comunicació en l'època contemporània, perquè aquí ho trobaran tot. Trobaran tot, les qüestions d'estudiar, analitzar una persona jove que estudia comunicació, aquí ho té tot, anant pel carrer. Imagina, si vas al carrer i a més vas a la Pompeu Fabra, després vas a l'Autònoma o a una altra universitat, això ja és la glòria total. Però Barcelona és un magnífic laboratori per estudis de postgrau, i això s'ha d'explicar també en l'oferta. Jo ara vaig fer fa poc una conferència amb estudiants de doctorat de l'Autònoma explicant què havien de fer per passejar per Barcelona, explicar-los que allà hi havia una càtedra particular que és la interpretació de les coses que pots trobar per la ciutat, des del Futbol Club Barcelona, la mobilització social, les reivindicacions, etc. O sigui, utilitzar l'experiència pròpia del país com un instrument educatiu, científic, complementari a la formació acadèmica. I això, les repercussions positives poden ser enormes, perquè convertir Barcelona en un laboratori d'estudis de comunicació ens interessa absolutament segur per tots els elements de cultura i identitat i fins i tot de multiplicació del turisme, si és que ens cap algun turista més. Si no voleu afegir res més, moltes gràcies als quatre. Ha estat un plaer moderar aquesta taula i estar en aquest acte. Tenim ja aquí el president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, així que tanquem la taula rodona i donem pas a la següent activitat. Moltes gràcies. Volia remarcar que la Societat Catalana de Comunicació i el Consell Audiovisual de Catalunya de fa anys tenen una molt fructífera relació. I aquesta relació continua i espero que continuï en el futur, fins i tot fent més coses plegats. Per tant, deixo la paraula tant a Roger Lopàcher com al Salvador Sius perquè lliurin els premis als que els han guanyat. Molt bon dia, president, expresidents de la Societat Catalana de Comunicació, expresident del Consell de Govern de la CCMA, vicepresident i consellers del CAC, investigadors i professors, amics i amigues. Bé, bon dia a tothom i benvinguts, com deia el president, en aquests 28ens Premis CAC a la investigació sobre comunicació audiovisual, un premi que una vegada més es lliuren en aquesta jornada de recerca en comunicació dels països catalans, si no estic mal informat, la 8ª que se celebra. Primer, volia donar les gràcies per acollir-nos en aquesta magnífica seu i especialment en aquesta magnífica sala. Hem canviat de sala i aquesta sala és francament molt acollidora. I en segon lloc, volia felicitar-vos per aquest 30è aniversari i mostrar el reconeixement del CAC per aquesta llarguíssima trajectòria de servei a la recerca en comunicació, en definitiva, de servei al país. I de manera especial voldria reconèixer la gran tasca que han dut a terme tots els presidents al llarg d'aquests 30 anys, particularment el senyor Miquel de Moragas, el senyor Josep Maria Casasús, el senyor Jaume Guillamet, el senyor Josep Maria Martí, que havien dit que havia estat abans aquí, les senyores Maria Corominas i Rosa Franquet i el senyor Jordi Berrio, l'actual president. Jo crec que tots ells han contribuït a fer gran i a consolidar aquesta societat. Des del Consell compartim absolutament la preocupació i la necessitat del que és la recerca i l'anàlisi en l'àmbit de la de la comunicació. Nosaltres, com a organisme regulador, quan hem de prendre decisions en aquest àmbit, òbviament requerim d'un marc legal i d'unes normes el més clares possibles, no sempre ho són, i d'un anàlisi de contingut, però requerim també d'un anàlisi de context, d'una perspectiva, d'una radiografia del sector. I això ho necessitem d'una manera molt i molt important. Igual que ho hem fet servir per la presentació del llibre blanc del sector audiovisual que vam fer el dilluns passat en el Parlament, i hem partit aquí d'una amplíssima anàlisi, d'un amplíssim estudi del sector audiovisual no només a Catalunya sinó al conjunt d'Europa per elaborar aquestes propostes, aquestes 53 propostes de les quals es deriven 135 actuacions. Reforçar els mitjans públics com a eix vertebrador del nostre sector audiovisual, que passa per una situació, al nostre entendre, molt particularment, com a mínim al meu entendre, en una situació delicada, reforçar aquests mitjans públics, deia, com a vertebrador, com a tractor del sector audiovisual, però també tenir una oferta privada de qualitat i competitiva, veure quines són les mesures que hi podem impulsar per això. En l'àmbit local, veure com podem tenir una oferta realment local i alhora de proximitat. Bé, multitud d'aspectes que vam tenir ocasió de presentar, que si vostès hi tenen interès, tant la presentació com el que fa el llibre blanc estan a la seva disposició a la web del CAC. Un conjunt de propostes, com deia, però basades en aquest àmbit de l'anàlisi de la recerca. Recerca que fem internament, hi ha alguna de les persones de l'àrea de recerques presents en aquest acte, però que també volem incentivar a fora, ho volem incentivar amb els investigadors i amb les universitats. I per això, aquest és el motiu que ja fa un cert temps el CAC va posar en marxa i ho hem actualitzat, ho hem ajornat, ho hem posat al dia, aquests ajuts per a la recerca per a investigadors per una banda i aquests premis que avui lliurem. Lliurem concretament 2 premis i el que primer voldria fer és felicitar els seus guanyadors. A la senyora Dolors Costa Gálvez, que ha guanyat el segon premi, amb un estudi, i segur que després ella ens podrà donar més detalls, un estudi sobre la ràdio especialitzada musical des de la perspectiva del servei públic. La ràdio gaudeix de bona salut a Catalunya, a nivell de l'Estat també, i la ràdio musical especialment té una gran audiència. Segur que després, des d'aquesta perspectiva pública que ella apuntava, ens en podrà més detalls. I segon, felicitar el guanyador del primer premi, el senyor Ignacio Bergillos García, amb un interessant treball, també interessant treball, sobre la participació de l'audiència en l'era digital. Un tema que jo crec que ha tingut un bon desenvolupament en els darrers anys, però crec que encara té moltes potencialitats, és a dir, s'hi pot explotar, se'l pot explotar encara molt més. Ell ens podrà donar més detalls sobre aquesta qüestió. Cediria ara la paraula al vicepresident del Consell i responsable de l'àrea de recerca del CAC, el senyor Salvador Sius, que procedirà a llegir l'acte del jurat. Salvador, quan vulguis. Moltes gràcies, president. Bé, efectivament llegiré l'acte del jurat, però només amb les parts, diguem-ne, que em semblin ara pertinents, perquè llegir-la tota resultaria una mica avorrit i farragós. En tot cas, el jurat es va reunir el dia 19 de juliol del 2016 i estava format per les següents persones: jo mateix com a president, però em renuncia a vot, i els doctors Jordi Berrio Serrano, Joan Botella Corral, Bernat López López, la doctora Matilde Obradors Barba i la doctora Maria Josep Recodé Sallarès. I també va actuar com a secretària la senyora Sílvia Montilla Castillo, dels serveis de recerca del CAC. Va excusar la seva presència aquell dia el senyor Jordi Berrio. Durant la reunió es van avaluar els treballs presentats, que van ser 14, que passa que el jurat en va descartar 4 per diferents raons, perquè en tot cas que no s'ajustaven a les bases de la convocatòria per la seva temàtica. I després de deliberar es va atorgar, concedir els premis. A l'acte estan per ordre primer i segon, però en aquest acte els llegirem al revés. Es va acordar atorgar el segon premi a la investigació sobre comunicació audiovisual a l'autora i treball següent, Dolors Costa Gálvez, ¿A quién le importa? Radio especializada musical en España desde la perspectiva del servicio público. El jurat va considerar que és una recerca brillant sobre un tema aparentment minoritari, però amb transcendència cultural i empresarial, confirmant l'auge del fenomen radiofònic. Val la pena observar l'originalitat de l'estil en què està redactat el treball i l'atractiu que exerceix per la persona lectora. Demanem a l'autora que ens vulgui fer un resum del seu treball, com solem fer. I li donem naturalment el... Bé, bona tarda. Primer voldria expressar el meu agraïment al Consell de l'Audiovisual de Catalunya pel Premi, també a la Societat Catalana de Comunicació, per donar-me l'oportunitat de presentar la meva recerca aquí, en aquest entorn tan inspirador i tan agradable, o almenys una mica més que la sala de graus de la Facultat de Ciències de la Comunicació de l'Autònoma de Barcelona, on vam tenir el plaer, l'Ignacio i jo, en una setmana de diferència, em sembla, de llegir la nostra tesi. Bé, aquesta investigació es titula, com bé han comentat, ¿A quién le importa? Radio especializada musical en España desde la perspectiva del servicio público. És a dir, el que ens plantegem és estudiar quines característiques presenta la ràdio musical a Espanya des de la perspectiva del servei públic. Tenint en compte aquesta pregunta inicial, ¿a quién le importa? A banda de les evidents referències musicals i de ser una mena d'homenatge a la meva mare, doncs aquest esperit crític s'havíem apoderat una mica de la tesi. És a dir, normalment ràdio i servei públic han estat associades a informació i menys atenció s'ha prestat a la relació entre música, ràdio i servei públic. Encara que la música ha estat un contingut fonamental de la ràdio des de sempre, i encara més ara, avui dia, perquè la música a la televisió quasi ha desaparegut, encara que hagin recuperat una mica l'Sputnik aquest dilluns, doncs normalment la música hi és present a la ràdio. Tenim doncs un panorama, una mostra de 17 emissores, 7 a la FM i 10 que s'anomenen bitcasters o ràdios exclusives per internet. Molt breument, la metodologia es basa en dues tècniques d'investigació. Per una banda, l'anàlisi descriptiu de la programació que s'anomena perfil digital d'un període de 5 anys, del 2011 al 2015, i també l'entrevista semiestructurada en profunditat de la banda qualitativa, que són els resultats que presentaré més en concret ara. Partim principalment de 4 variables, encara és una investigació una mica complexa, fàcil però complexa, perquè en el sentit que el que vol és definir què és la ràdio musical de servei públic, doncs hem de tocar molts punts. El primer de tot és definir la definició, què és la ràdio musical de servei públic. Doncs en primer lloc trobem dins de la vessant més reguladora, que no hi ha un interès específic per part dels reguladors en definir la ràdio musical. Per cada 52 textos legals que s'han analitzat o s'han visualitzat, doncs tenim només 4 al·lusions específiques a la ràdio musical. Tenint en compte que els textos legals són poc concrets per la seva definició, són generals. A nivell corporatiu tenim 55 textos i 21 al·lusions. Trobem més interès per part de les corporacions en definir què és la ràdio musical, especialment en el cas de Catalunya i d'Espanya, de Radiotelevisió Espanyola. I més en detall, aquesta definició es pot veure millor en els resultats de les entrevistes. Evidentment tenim molta informació, però podem dir que la ràdio musical de servei públic pels entrevistats, que som, no ho he dit, els caps de programació i directors d'antena de les emissores estudiades, tenien una mena de cultura versus entreteniment. És a dir, emissores que es defineixen d'una manera més cultural i emissores que trien aquest model més d'entreteniment, molt relacionat a l'audiència i molt relacionat sovint amb el públic més jove. Pel que fa al perfil digital, podria dir en mena de titular que estem en una etapa més d'adaptació que no pas d'innovació. Penso que tots recordem el cas d'ICAT.cat, que va ser innovador i encara continua sent innovador, però el cas és que ara per ara s'han adaptat, han fet aplicacions a les emissores, tenen una presència activa en xarxes socials. No està estudiat a la tesi, però jo apuntaria com a futura recerca que no més participació o més presència que en les emissores generalistes, però hi és. Però en l'àmbit, podem dir, més d'innovació, no tenim una presència activa en serveis de música en streaming, tret d'iniciatives particulars, i tampoc hi ha un contingut específic per internet, tret de Ràdio 3 Extra, en el cas de Ràdio 3 i d'ICAT.cat, que amb la sortida de l'FM va promoure contingut específic per internet. Pel que fa a la programació tenim tres eixos fonamentals. En primer lloc, la programació de servei públic s'articula en el cas de les comunitats amb llengües cooficials, en l'emissió i a la música en llengües cooficials. També en el cas de la música trobem que emissores d'abast nacional, com és el cas de Ràdio 3, posen música en català, música en euskera. També tenim tota una mena de contingut cultural, més educatiu, retransmissions d'esdeveniments en directe, que podem considerar que està a banda de la música, molt present, especialment en el cas d'emissores que es diuen més contenidor, com és el cas de Ràdio 3, una emissora que sempre ha estat molt difícil a definir. Específicament parlant del tema musical, tenim, per una banda, emissores especialitzades en un alt contingut en música clàssica i també la utilització del gènere, de l'estil i dels artistes independents com una mena d'estratègia. I posaré només un exemple també de la meva terra. Jo soc de Múrcia i hi ha una emissora que es diu OR Música, que és un adult contemporani, com n'hi ha moltíssimes, però justifica la seva funció de servei públic en el sentit que utilitza, per una banda, música d'arrel, música de jota molt arrelada a la població local i també artistes independents que ara, a més, han tingut la sort que ha esdevingut una mena de cantera per tot l'estat espanyol. Per finalitzar aquesta part de resultats, m'interessava molt la relació entre la indústria musical i la ràdio musical. O sigui, també com a enllaçant amb una futura línia d'investigació. La ràdio musical com a centre entre la indústria i l'escena més aviat local que no pas nacional. El que va succeir és que tenim dos tipus d'emissores, unes més que podem considerar comercials i d'altres que podem considerar més independents. En el cas de les emissores que posen música més comercials, aquestes relacions amb les discogràfiques són més difícils en el sentit que les pressions són més fortes o les dinàmiques són d'una altra manera. En el cas de la indústria independent i fins i tot els artistes que s'autoditen és una relació més fluida i més de suport. Per finalitzar també m'agradaria parlar una mica del que podem considerar una mica l'aportació més important o almenys que més em va costar d'aconseguir, què hauria de ser o què hauria de tenir una ràdio musical de servei públic. molt breument, i també tenint en compte que el servei públic, com ja es va apuntar molt en el món acadèmic, és un concepte negociat, depèn molt de la circumstància històrica i del temps que vivim. Doncs, en primer lloc, la ràdio musical hauria de complir un rol social, és a dir, estar en permanent contacte amb la societat, tenir una alta presència a internet perquè, de fet, és el lloc on els oients passen la major part del dia, però també tenint en compte l'FM, no es pot perdre de vista que encara s'hauria de mantenir. Reforçar molt la funció cultural, no només la música, sinó la cultura en general, perquè acaben sent l'altaveu de la cultura, les ràdios musicals. Reforçar també molt el rol del prescriptor de nous continguts, i l'especialització, que ja s'apuntava Martí fa anys, en gèneres i estils concrets, i molt concretament també el suport a la indústria musical independent i als artistes sense segell que no tenen cap oportunitat si no és a la pública. I res més, moltes gràcies. Bé, doncs continuant amb l'acte del jurat, però reculant una mica, perquè com he dit abans hem esmentat en primer lloc el segon premi, i ara llegim a l'acte que després de deliberar es va acordar atorgar el primer premi a la investigació sobre comunicació audiovisual a l'autor i treball següent: Ignacio Bergillos García, Participación de la audiencia y televisión en la era digital, propuesta de análisis y evolución de las invitaciones a la participación en la TDT y en otras plataformes. Perdó, el jurat va destacar el rigor acadèmic de l'estudi sobre un tema actual de major rellevància, àmpliament estudiat però no sempre amb conclusions significatives. En el treball es demostra un bon coneixement de la literatura, malgrat alguna absència que va ser remarcada. També va considerar el jurat que pot contribuir a aquest treball a les pròpies tasques del CAC en relació amb la participació de les audiències en l'entorn digital. I ara també, és clar, convidem a l'Ignacio a fer-nos una breu descripció de la seva recerca. Moltes gràcies. Estic molt agraït. Moltes gràcies, de veritat. Em fa molta il·lusió, em va fer molta il·lusió quan Salvador Sius em va gritar en l'estiu, em va dir aquesta inesperada notícia, i em fa molta il·lusió, estic molt agraït, perquè quan estava a l'Autònoma com a estudiant de doctorat vaig coincidir i em vaig alegrar molt per companys i companyes que en algun moment van rebre aquest mateix premi. Estic pensant a Madalena Fedele, a Roberto Suárez, a Josep Àngel Guimerà, i els admiro molt i em sento molt honrat per compartir avui aquest reconeixement amb ells. Podria dedicar tots els 15 minuts que tinc per agrair el suport de tantes persones que han fet possible aquesta tesi. Molts són avui aquí, no ho faré, però sí vull agrair a la corresponsable del treball, la doctora Rosa Franquet, la seva ajuda i el recolzament de tots aquells anys, que ha sigut molt important. I, naturalment, agrair un agraïment sincer a la Societat Catalana de Comunicació, a l'Institut d'Estudis Catalans i al CAC pel suport a la recerca, a la investigació en comunicació I ja ho ha explicat la professora Franquet abans, però curiosament el CAC ha estat molt present en la meva tesi, a l'inici del meu recorregut i ara també en aquest brotxe final de la tesi. Fa 10 anys, un dels primers llibres que va inspirar el meu interès d'investigació va ser aquest assalt a la xarxa, un treball elaborat per la professora Franquet i un grup d'investigadors del GRIS a l'Autònoma que analitzava el repte que afrontaven els mitjans de comunicació davant la consolidació d'internet. Aquell llibre va ser premiat el 2004 pel CAC i em va servir per començar a delimitar el meu propi objecte d'estudi. Poc temps després, altres publicacions del CAC, com aquesta de la televisió interactiva, també em van ajudar a establir punts de referència conceptuals i històrics. I suposo que tots els que hagin fet una tesi i hagin passat per aquí diuen el mateix. És molt difícil condensar aquests anys d'investigació en 10 o 15 minuts. En essència, la tesi tracta de conceptualitzar la participació de l'audiència als mitjans i realitza una radiografia de la televisió espanyola als darrers anys per comprovar l'evolució de les invitacions a la participació de diferents cadenes en diferents gèneres televisius. I hem tingut la sort, o la investigació analitza un període molt oportú, que és la transició cap a la TDT i els anys de consolidació de les xarxes socials a internet. Bé, hem vist com la participació de l'audiència en mitjans de comunicació està travessant, gràcies a la tecnologia digital, un període d'especial interès acadèmic. L'audiència, que cada vegada sembla estar més interessada en establir un major contacte amb els continguts que segueixen, tenen a la seva disposició moltes possibilitats per mantenir contacte i connexió amb altres persones que tinguin interessos similars o amb els propis productors dels continguts. I els mitjans, per la seva banda, afronten el repte de negociar el subbanc digital, aquest concepte, en un context convergent. La gestió que els mitjans facin de la seva estratègia crossmèdia els permetrà prendre un avantatge o els deixa aïllats a l'ecosistema digital on la cultura participativa és una de les pedres angulars. Ara tractaré de destacar simplement 4 aspectes que considero importants en relació al treball. En primer lloc, m'agradaria reivindicar, com feia Peter Dahlgren al recent congrés de l'ECREA en Praga, l'importància de la teoria o la tasca de la conceptualització, de la reflexió teòrica que és tan necessària en totes les investigacions en comunicació. En aquest cas em va servir per detectar tensions i propostes, de vegades contradictòries, a propòsit de la participació. La conceptualització de la participació és una tasca complexa, tot i que atengui a les múltiples aproximacions que s'han preocupat per delimitar el marc teòric de referència. Inevitablement, totes les conceptualitzacions podran ser acusades d'imprecises donada la indefinició de l'objecte d'estudi. En moltes ocasions, en el marc dels media studies, s'ha donat de fet el significat del concepte de participació i a aquesta conclusió no arribem nosaltres en la tesi, però també molts autors de referència que hem citat, com Dahlgren, Carpenter o Jenkins. I tot i que s'aproximen al concepte des de perspectives tan diverses com la teoria política, els estudis culturals, tots reclamen un major esforç per donar significat a la participació, analitzant, examinant o criticant-la a diferents contextos. I aquest tema dels contextos, aquest és el segon punt que m'agradaria destacar del treball, la importància del context. donar context a la investigació i al diàleg sobre el que és o el que no és la participació, i això és una cosa que també va defensar Carpentier recentment, i com s'ha dit aquest matí i com diuen sovint els historiadors, contextualize, you always contextualize. El context sempre és important, i el professor Moragas ho ha dit abans. Hem de defensar sempre la perspectiva històrica en aquests temes que, com la participació, estan vinculats a processos aparentament innovadors. Bé. Nosaltres hem definit o hem utilitzat tota la revisió de la literatura, de la bibliografia, per trobar una definició operativa per a la participació, i hem definit la participació de l'audiència a través dels elements i dels processos presents a l'emissió, a les plataformes digitals o en combinació d'ambdues, que possibilitats per als professionals dels mitjans conviden a l'audiència a desenvolupar pràctiques que potencialment puguin traduir-se en una influència sobre la distribució o el consum dels continguts o sobre el procés de presa de decisions productives. Entenem que l'objectiu d'aquests elements dependrà del format en el qual estiguin emmarcats, però entenem que pretén contribuir a la creació de relacions més properes entre els espais narratius, els espais de producció i els espais de consum o de recepció. I aquesta definició ha suposat la delimitació d'una unitat d'anàlisi per una proposta metodològica que està més desenvolupada a la tesi, i però bàsicament partint de la base que els operadors no creen ni generen la participació, sinó que dissenyen condicions perquè tinguin lloc i es desenvolupin processos participatius, la nostra proposta metodològica és un intent de caracteritzar aquests hàbitats de participació. Bé, l'aplicació de l'eina metodològica a 2 setmanes de mostra amb 4 anys de diferència va generar una gran quantitat de resultats que no donarà temps a revisar aquí, però si he de resumir els més importants, jo m'agradaria destacar 2 punts o 2 àmbits. La importància de donar format a la participació, formatejar, com deia Espen Hitreberg, la participació, atenent a les particularitats dels gèneres i les seves audiències, i, d'altre costat, l'evident centralitat que han assolit les xarxes socials a la configuració recent dels processos participatius a través de la televisió. Bé, dèiem que la contextualització de la participació i la identificació de les parts implicades ajuda a donar una rellevància profitosa a les diferents veus incloses. Donar un format a la participació, com dèiem d'Hitreberg, que deixi clar per què algú pot participar i per què la participació d'aquesta persona, d'aquesta institució, és important. És una tasca que els equips de producció no han d'esquivar i que ha d'estar molt vinculada a les característiques concretes de cada programa i de les seves audiències. No és igual, i tots estarem d'acord, fer una consulta al president a Jo Pregunto que enviar un missatge a Gran Hermano. Lamentablement, l'apropiació corporativa del concepte de participació ens presenta un panorama on la participació és més bé una eina econòmica que no una eina democràtica. De la mateixa manera, i això seria una línia d'investigació a desenvolupar en el futur, també l'audiència participant ha d'assumir la responsabilitat que va lligada a fer efectiva aquesta participació, i cada participant que decideixi involucrar-se en un espai de televisió hauria de plantejar-se, com proposava Bourdieu fa uns anys, si hauria de ser escoltat per tot el món. D'altra banda, els resultats demostren la importància de les xarxes socials, que són els nous agents gestors de la participació. La participació participació es vehicula cada vegada més a través de les xarxes socials i Facebook i Twitter estan concentrant moltes de les pràctiques participatives al voltant dels programes. El control sobre l'accés, sobre les dades, sobre les infraestructures és un element clau en la gestió de la participació i aquesta externalització cap a les xarxes socials està desplaçant-se a les cadenes o a les mitjans a una posició secundària a l'ecosistema de la participació. Les xarxes socials conformen un espai avui en dia de tensió on els interessos públics, privats, individuals i corporatius competeixen. Amb la tesi hem viscut aquesta transformació que podríem interpretar com una oportunitat perduda per als mitjans i bé, com a conclusió, reivindiquem l'estudi de la participació a partir de la comprensió de la seva complexitat. Hem de limitar l'entusiasme vinculat a la participació, invitar a la reflexió, perquè la comprensió de les condicions de la participació és necessària per evitar la tensió que hi ha entre el principi abstracte de la participació i la seva realitat. Aquesta tensió inevitable genera decepcions i desencanys que poden ser matisats si acceptem que les condicions que possibiliten la participació, com la interacció, l'accés, han millorat encara que no hagin facilitat el compliment de les aspiracions més optimistes. I és cert que la televisió mainstream és massa conservadora per l'ideal participatiu, però no seria la televisió molt menys participativa si deixéssim de reivindicar el seu potencial. Per això, hem de problematitzar la participació sense sobrevalorar el concepte, amb consciència dels seus aspectes millorables i una distància crítica que ens faci més realistes. Connectar aquesta reflexió sobre la participació amb altres conceptes que estan també en un moment de redefinició. Estic pensant en el periodisme, què és periodisme avui, què és servei públic avui, què és televisió o què és audiència, com podem definir l'audiència avui. També són tots debats interrelacionats. Per això, em sembla molt bé el que fa la Societat Catalana de Comunicació de cercar llocs de trobada entre indústria, acadèmia, ciutadania. En qualsevol cas, i ja finalitzo, és un objecte d'estudi la participació en constant transformació i futures investigacions hauran de seguir atenent els processos que, fomentats per les cadenes o construïts pels usuaris, tractin de trobar una millor comunicació entre els productors i els espectadors, entre els periodistes i els ciutadans, entre la televisió i la seva audiència. Una comunicació raonada, una comunicació informada, serena, ben intencionada, que estigui basada en el reconeixement i en el respecte. Els beneficis ja els coneixem, una audiència col·laboradora, còmplice, que ajuda a la construcció de notícies, de guions i que té més motius per ampliar el procés de recepció, té més motius per animar els ciutadans a mantenir un contacte més enriquidor amb la televisió. Moltes gràcies. Bé, només per cloure l'acte, només quedaria que agrair als dos ponents, a la senyora Dolors Costa i al senyor Ignacio Bergillos, les seves magnífiques presentacions d'aquests dos treballs de recerca. Jo crec que pot ser especialment interessant per la ràdio pública aquest element de com ha de ser la seva part de radiofórmules, quins continguts han de tenir aquestes radiofórmules, i a mi també m'ha semblat especialment interessant veure aquest element de participació. És un dels temes, la interacció en l'àmbit de la TDT era sempre un tema de debat, i com li podríem donar alguna cosa més de pes a l'element democràtic de la participació i no a l'element econòmic, que és el que pesa més. Res més per la meva part, en tot cas, agrair novament a la Societat Catalana de Comunicació que hagi volgut acollir aquest lliurament d'aquests premis, per una banda, i l'altra, a mi m'agradaria, sí, en nom del Consell, reiterar la felicitació per aquests 30 anys, que jo crec que 30 anys no són pocs, i sobretot la felicitació per la bona feina feta durant aquests 30 anys. Moltes gràcies. Bon dia. Prescindiré una mica del protocol, autoritats, president, expresidents. Em correspon a mi fer 5 minuts de clausura del que ha estat aquesta jornada de recerca de la Societat Catalana de Comunicació. És la primera vegada que jo recordi en la història de la societat que hi ha un acte que va avançat sobre el seu temps previst. Jo havia de parlar a les dues i parlo a 3 quarts, és a dir que estem millorant l'eficiència en quant a temps, per tant això també és bo. Bé, crec que ha estat una jornada molt... s'ha definit ja en moltes de les intervencions, una jornada molt profitosa perquè ha servit per retrobar-nos tota una colla d'amics que hem compartit tot aquest temps de Societat Catalana de Comunicació. Ha estat un moment, per tant, per felicitar-nos i per veure com podem encarar aquest futur en la taula rodona que s'ha parlat precisament d'això, del futur de la societat. També torna a ser una vegada més un acte coorganitzat amb el Consell de l'Audiovisual de Catalunya i en el qual s'han lliurat els premis corresponents a l'edició d'enguany, i des d'aquí vull fer extensiva la meva felicitació als guardonats. Jo en aquest darrer torn que tinc volia esmentar només dues coses. Una, que en el canvi d'estatuts que hem fet recentment a la societat, que es va aprovar el desembre passat, hem incorporat la figura del soci que és estudiant de doctorat. És a dir, que tractem d'obrir la societat al que serien socis joves. Avui hem tingut un exemple amb 2 recerques que s'han premiat fetes a la Universitat Autònoma de Barcelona. Llavors, tota aquesta recerca que s'està fent a les universitats de Catalunya crec que genera molt de coneixement i crec que també seria bo que els seus autors formessin part de la societat. Per tant, des d'aquí animar a tots els socis, en aquest cas a tots els recercadors que encara no són socis, doncs que s'incorporin a aquesta massa de socis que actualment està sobre els 125 socis que té la societat. I una altra de les coses que volia dir, i a la darrera, és volia referir-me a les revistes de la societat i a la indexació que tenen actualment. La revista Comunicació, que és la revista principal de la societat, com sabeu abans es deia Treballs de Comunicació. Perquè us feu una idea del canvi que hi ha hagut, en l'època que es deia Treballs de Comunicació era una revista que, sobretot, no tot, però sobretot, era un recull de les coses que fèiem i nosaltres explicàvem, doncs, hem fet una conferència a Girona, ha parlat aquest ha dit això, recullo un discurs, l'enganxo, faig una entrevista, la poso... Bé, el canvi que hi ha hagut ha estat molt gran perquè ara la revista Comunicació, com sabeu, és una revista que està ben indexada, ara ho diré, i només admet treballs que hagin estat avaluats per experts en el camp de la comunicació i amb el sistema de doble sec. És a dir, que l'avaluació per parells, que és el sistema estàndard internacional de revisió d'articles, és el que s'aplica per tots els textos que ens arriben a la revista Comunicació. Aquest era un criteri necessari que es va introduir ja fa una colla d'anys i en aquest sentit vull agrair la tasca que ha fet la Magda Sallés en l'etapa final de treballs i en la nova etapa els directors Carles Pont, Rosa Franquet, Maria Corominas i en l'actual etapa la feina que està fent el Reinald Besalú, que ara mateix també és codirector de la revista. Fruit de tots aquests esforços, la revista Comunicació ha entrat l'any passat, coincidint amb el 30 aniversari, per tant va ser com un regal d'aniversari de la societat, va entrar a la base de dades de Thomson Reuters Web of Science, concretament en la categoria Emerging Sources Citation Index. Perquè us feu una idea, aquesta és la, ja ho sabeu, la principal base de dades que existeix en el món de les ciències i les ciències socials, que és la Web of Science, antigament l'ICI, el que tots coneixem en els termes universitaris, l'ICI. L'ICI té 2 grans índexs, un és el Science Citation Index, que és el principal, perquè és el de les ciències, que és el que és més fort, i un altre que és el de ciències socials, que és el Social Science Citation Index. Són dos grans índexs. No hem entrat en aquest, però hem entrat en el que es considera l'avançala d'aquest índex. Per tant, per revistes emergents que en un futur són candidates a poder entrar en aquesta Social Science Citation Index, que és el màxim que es pot aspirar en el món de les revistes en comunicació. Perquè us feu una idea, la població actual de revistes en aquesta Social Science Citation Index a tot el món és de 80 revistes. 80 revistes de comunicació que pertanyen a aquest índex. Revistes de l'estat espanyol que estiguin en aquest índex, actualment n'hi ha dues. La revista Comunicar, que s'edita a Huelva, que tots vosaltres la coneixeu, una revista molt bona, i la revista EPI, el Professional de la Informació, una revista que es fa aquí a Barcelona, que és una revista, en teoria, del camp de la biblioteconomia i documentació, però que en els últims anys ha fet un gir cap a la comunicació i es pot considerar avui en dia una revista de comunicació. Per tant, només són dues les revistes que hi ha en aquest Social Science Citation Index. Vull esmentar-ho perquè crec que és digne de fer-ho. La revista Comunicar fins i tot ha aconseguit, en la darrera revisió, ascendir al que és el primer quartil d'aquest índex. Això vol dir que si hi ha una població de revistes d'unes 80, aproximadament, 75-80, estar en el primer quartil vol dir que està entre les 20 primeres. Això vol dir que està entre les 20 primeres revistes de tot el món, de comunicació. Tenint en compte que les primeres són les que ja us imagineu, Journal of Communication, les que tots teniu al cap. Que hagi una revista espanyola arribat a aquest punt, doncs crec que val la pena fer esment perquè realment és molt difícil trobar una revista espanyola en qualsevol dels índexs del coneixement en el primer quartil i que hagi estat en el camp del coneixement de comunicació, doncs és digne de ser destacat. Havien estat en aquest índex les revistes Comunicación y Sociedad, Estudios sobre el Mensaje Periodístico, però van desaparèixer de l'índex per motius que ara no venen al cas i que he parlat amb algun dels editors i ni ells mateixos saben ben bé què és el que ha passat, la qüestió és que no hi són ara. I en aquesta avançada de revistes on ha entrat la revista Comunicació, aquest Emerging Sources, també hi ha la revista Catalan Journal of Communication and Cultural Studies, que aquí hi ha el professor de la Universitat Rovira i Virgili, l'Arnal López, que està en l'equip fundador i en l'equip que porta aquesta revista, per tant també volem felicitar-los per aquesta inclusió en aquest índex. Altres que han entrat és Prisma Social, me'n deixo algunes. Bé, el fet d'estar en aquest índex, com dic, crec que és un avanç molt important per a la nostra revista i bé, confiem en que continuem en aquesta línia amb el hàndicap que tenim, que és una revista que un dels idiomes principals és el català i això penalitza molt de cara als índexs, perquè la recuperació d'informació és molt més complicada. Per tant, qualsevol ara autor recercador de tot el món que fiqui en els buscadors de Web of Science, que és on treballa la gent més professional en aquesta qüestió, recuperarà els textos de la revista Comunicació. Això fa preveure que les cites que tingui la revista augmentaran molt i això fa preveure que la revista es mesura la qualitat d'una revista en una part en les cites que es produeixen de la revista. Per tant, creiem que estem davant d'un bon regal d'aniversari de la revista principal de la societat. Com sabeu, també hi ha la revista periodística que ha entrat a altres índexs, l'Atíndex, etcètera. I bé, les dues revistes estan ara en una bona posició per enfrontar aquesta nova etapa i per la meva part res més, felicitar de nou i agrair-vos a tots que heu vingut. L'empresa Gramona ha volgut col·laborar en l'acte i ofereix una copa de cava que la trobarem al lloc on hem fet l'esmorzar. I per últim agrair també al Departament de Presidència i la Generalitat de Catalunya, concretament al senyor Jordi Berrio, director general de Mitjans de Comunicació, que ha col·laborat en l'acte i que hem coorganitzat amb el CAC, com ja sabeu, amb el Consell de l'Audiovisual. Moltes gràcies a tots i felicitats a la societat per aquest 30è aniversari. Moltes gràcies.